Salutacions, molt bona vesprada, quan són les 5 de la vespre i 18 minuts. Estem veient ja com comença a arribar hasta este cantó del Passeig de les Germanies, on ens trobem en Radio City, eixa desfilada de la Cavalcada Infantil de les Falles 2015. Una cavalcada que promet molta feina i, a més, d'una manera molt ràpida, perquè recorden que habitualment les comissions tenen dues setmanes per a preparar els canvis de cavalcada, de comparses entre la major i la infantil, però enguany han tingut una sola, així que vull també que es fixen en cada detall, perquè ha sigut una setmana contrarrellotge per a totes les comissions. Per a fer els comentaris des de Radio City en el dia d'avui contem amb Emilio Pérez de la Falla Mercat, molt bona vesprada, Emilio. Amb Lola García de la Falla del Grau, bona vesprada, Lola. Molt bona vesprada, Susa. I amb Joaquim Barber, que ve de la Falla, Roís de Corella, bona vesprada. Gràcies. Bona vesprada, gràcies als tres per estar amb nosaltres. I com no, per a oferir-nos tota la informació de primera mà, a peu de carrer, per a tastar i, sobretot, per a donar bon compte de cada un dels detalls, està, ahí baix, a peu de carrer, com els dia el nostre company José Vicenç. José. Hola, molt bona vesprada, Susa, molt bona vesprada a tots els televidents de Teleset. Així és, estem així a aquest Passeig de les Germanies, a aquest lloc emblemàtic, a Radio City, per aportar-los tots els protagonistes d'aquesta cavalcada infantil 2015 de les Falles de Gandia. Comença la primera falla, com podem comprovar, la falla del Parc Alqueria Nova. És la primera en desfilar en aquesta edició i, per supost, anem a replegar tots els protagonistes, els mini-protagonistes, perquè avui ells són els que donaran el punt de gràcia, d'alegria en aquesta cavalcada 2015. I, per supost, parlarem de tot el que tinga que veure amb el colorit de la festa de la cavalcada, sobretot amb aquestes carrosses, amb aquestes comparses suaíssimes durant tot l'any que avui veuen, passen pels carrers de Gandia. Avui és el resultat de tants mesos de feina i, per supost, anem a comprovar-ho també a peu de carrer amb aquest emblema, amb aquest lloc emblemàtic com és el Passeig de les Germanies. Així que, en breu, vos dono pas per a que me doneu pas a mi i jo vos replico tots aquests testics, aquests protagonistes, i anem preguntant a tot el món què els pareix la cavalcada d'aquest any. Així que, arrenquem ja! Comencem, José, perquè ja veiem aquest primer cartell que anuncia la desfilada de la Falla Parc Alqueria Nova, que és la primera en desfilar. El títol d'esta cabalgata, com poden veure, és Els xiquets volen falles. I jo dic els xiquets i els majors, tots tenen ganes de falles. A més, ha canviat el temps, cosa que agraïm també, no? Que acompanyi, que no faci tanta fred, perquè els xiquets pot ser que ho patisquen un poc més que els majorets. Així que jo crec que anem a gaudir d'una vesprà esplèndida. Veiem que hi ha molt de públic, també. La setmana passada també va ser un èxit de públic, van veure molta gent al carrer veient la desfilada i esta cavalcada ens conten des de la Falla Parc Alqueria Nova que està composada per 6 grups que de seguida passarem a detallar. Bueno, com vegueu el dia? Ha sigut un dia molt propici en quant a climatologia, no? Què vos sembla? Bueno, la veritat és que per als xiquets són els primers que ho agraeixen, temperatura especial i això fa col·laborar que n'hi hagi més ambient en el carrer i a disfrutar-ho. Estem veient ja els primers xiquets. Ximo, volies dir alguna cosa, veritat? Sí, no, dir-lo d'Emilio, que el temps, sobretot per als xiquets, que a més els pares, que són més patidors, a veure si la disfressa, no l'abriguen prou, li posen una tèrmica, el que sigui avui, la veritat que al eixir el temps de Xina, pues ja estan més tranquils i els xiquets ho poden gaudir millor. Ja no pels primers que eixen, a llum del dia, encara sobretot ja per els últims, que ja és cara a la nit, que ja baixen més les temperatures. Acabem de veure una comparsa de xiques que van de pintorets. N'hem vist dos ja, el que passa que els primers s'han passat molt rapidets. El primer era un tipus Maria Cristineta. Els primers eren músics, després han vingut els pintors. I ara venen les mascotes. Exacte, les mascotetes. Ben anunciades també. La veritat és que en la cavalcada infantil tots els xiques fan gràcia, perquè es posa el que es posa, són criatures i tots estan guapets. El pot agradar més una, el pot agradar més l'altra, té més feina una, té més feina l'altra, però els crios, qui no està guapet en la distressa que es col·loquen. I més a més, veure estos tan xicotets, és que el que dius tu, Lola, li poses el que li poses. Una de les coses característiques de les cavalcades infantils, en la gran majoria de falles, és que totes porten la carrosseta de les mascotetes,
que sol ser prou habitual, o ja no de les mascotes, però sí dels més xicotingos, perquè tenen que anar encara en el bebecar i demés. Ahí tenim els floristes, és la comparsa dels floristes. Diuen que estan fets de cartolina i que duen carrets de flors fets de cartró i cartolina en forma de trencadís i que han estat, pues això, apegant totes les floretes, apegant tots els cartonets. Martín Pérez i Pau Vila diuen que s'han encarregat de fer també el grup dels artistes fallers, de les mascotetes que hem vist antes, i ara també les floretes. Podem veure que n'hi ha modes. S'ha donat compte que ha passat un poc de moda, diguem, ja la purpurina i les plumes, i enguany els apegar més per la cartolina, o m'ho pareix a mi? Pot ser, una cosa que també observàveu la setmana passada, pot ser també que siga, perquè són les primeres comissions que eixen a llum del dia. Les darreres també portaven cartolina. Però bueno, estos porten els brillantons, les lentejueles també. I n'hi havia mogolló cartolina. Jo crec que el que és la purpurina i tal, hi ha elements que podran gastar-se més o menys, però sempre estaran, i més sobretot en les que vinguen de cara a la nit. Però a què no es gastava la cartolina? A què no es gastava? Es gastava el paperet, la purpurina i les plumes, ja ho sabem. Però cartolina, veritat que no, i més de color, i aquella que era com quan fem treballs manuals de paper xarol, que és la que vaig dir, jo dic, això té que valdre una pasta. Bueno, con lo que estem veient en principi, pues cal ir con tots els anys. La falla, Plaça Alqueria Nova, una gran faena, però que estem veient i pareix que promet. Aquesta és la comparsa dels globoters, no vull que se me passe per alt tampoc. Són dels que... Perdona, digues, Joaquim. Que al fil de lo que diu Emilio, són dels que sempre van apostant, ja ho vam veure la setmana passada, l'any passat vam... Va entrar una cavalcada espectacular, la major també. La major era espectacular, molt bonica. Perquè ells són els que sempre aposten per este banderí, l'any passat també van guanyar en comparsa, crec que van quedar segons en cavalcada infantil i segons en comparsa infantil. Encara no tenim les pantalles, però ja es vislumbra un poc al final, que serà la comparsa que presentarà el premi, que segur, a més, que també serà una gran comparsa. Segur que serà així. Segur. Vosaltres viviu també la cavalcada, també es disfraceu en la major, en este cas, clar. Nosaltres sí, com ho soc, doncs... La setmana passada vas dir tu també, per exemple. Tenim el convoi d'eixir i complir. Bueno, Lola i Joaquín ja sé que no, perquè estaven així a peu del canó comentant la cavalcada, però altres anys sí que s'heu disfressat, inclús tu has sigut jurat de cavalcada també, Lola. Més de 20 anys. Per això. Veiem també com estan fent els globos també en les disfresses, ja és un element integrador. No van ser els primers, perquè el primer que va descobrir Amèrica va ser Colón, però sí que Roig de Corella va fer fa 2 o 3 anys una cabalgata íntegrament de globos. Sí, però formaven part de les disfresses, recorde jo els globos. Però així també veiem com ja forma part de les disfresses. Que vau tindre un bon premi, Sanya. Sí, els globos i demés. És que la innovació m'imagina que també serà un afegit a l'hora de puntuar. Jo era xulat en aquell any, me'n recorde. Bueno, estem veient la comparsa de les modistes, que estan fets de foam, de goma eva, de cartolina i de purpurina. Dies tu, Lola, que no. Són maquinetes de cosir. Són les cosidores, clar, és la comparsa de les cosidores. Per això duen les màquines i duen també els metres, no? Formant la faldeta, els fils. Però imagineu-se, ara ho veiem i tu ho veus tan senzill i tan normal. Mira, el metro va de faldeta, les bobinetes van de xorrereta. He donat compte del que vaig a pensar això, va posar-ho després en pràctica, a més la gent que li fa falta perquè l'acompanyi. Doncs mira, te comentaré, Lola, els delegats de Cabalgata, fent referència al que tu dius, que qui ho hagi pensat són Héctor Pellicer Bercher i Ausias Estrugo, i són ells que ho han pensat i ho han dut a terme. Ausias, ho porto en la sang. És digne d'admirar la imaginació i... Sí que és digne d'admirar, perquè a més recopilant un poc la informació de la cavalcada, he vist que en molts casos és el mateix delegat de cavalcada, de la major que de la infantil. És que has de tindre el doble d'imaginació, no? Mireu el que ve per ahí. Perquè si per a una sola cavalcada ja tens que tindre moltíssima imaginació i desenvolupar-ho, imagina't. Mireu el que ve per ahí. Bueno, espectacular, fets de trencadís, eh? La comparsa s'anomena Pam Pim Pum Senyor Pirotècnic. I està feta de conos de cartró, amb madera, suro, paper de seda, paper pinotxo, purpurina, cartolina, goma eva i centenars de trosses de paper de diferents tonalitats en forma de trencadís, com poden veure les seues pantalles. No li cap més.
Ja, ja no li cap més. El que veiem enguany ho tenien clar, la falla alqueria nova, i al ser la primera en obrir el desfile, anaven a jugar i ho han fet molt bé, perquè també cal afegir un punt més d'imaginació per a fer una gamma de colors que siga molt atractiva a la llum del dia. I ho van aconseguir la setmana passada en els paperets en forma de coret. Que van debutar, perquè sempre han buscat els anys últims, eh? Mira quant de detall. I pel que veiem, en el verd, en el blau, en el violeta, ho han fet molt bé, molt bé. Bueno, la frase mítica, no?, de senyor pirotècnic, pot començar la mascleta, doncs també l'han gastat. I a més... Està graciosíssima la peluca. Em recorda a Bolufer, eh? Mira, està boníssim. Però de veres, però és que a més de que està preciosa, però divina. Està José, escoltem-lo, Lola. Sí. Estic amb una de les protagonistes d'aquesta comparsa, Pim Pam Pum. Què tal, Marta? Molt bé. Bueno, costa molt, heu treballat molt per atraure aquesta comparsa endavant, no? Moltíssim, en una setmana ho entre tot. En una setmana ho heu aconseguit, heu pogut fer tota aquesta comparsa? Tot. Molt de material, imagina, molt de treball, molt d'esforç. Molt d'esforç durant la setmana, però al final, bon premi i... Costa molt d'arrastrar, costa molt? No, és fàcil. És fàcil? Vinga, pues ja queda poquet. Gràcies, Marta. Adéu. Impressionant comparsa, la de Plaça Parc Alqueria Nova. I sí que ho és, José, sí que ho és. I a més, recordem, és que vull fer especial incapeu en això, perquè és que han tingut una setmana sols per canviar tota la comparsa. Com serà per darrere, companyers, perquè puguem veure, perquè jo trobo que està superben acabaeta. I la quantitat de colors que es veuen per a que la gent de casa ho puga veure. Sí, és com el foc que eix del coet, sí, quan el tiren, sí, senyora. Està tot rematat. Sí. La quantitat d'hores per a fer aquestes comparses. Eh? Sí, a més, un detall que m'ha agradat molt... Mireu. En el tema de les comparses infantils, que a més no tenen la mateixa força que els clar. Majors, és una evidència... però van arrastrant-la i van saludant com si fossin falleres. Però és que estan integrant i per el que diguem, no diguem que costa tant d'arrastrar i ara no són les màxiques roses. Quina imatge més bonica, no? Mireu que guapa. És espectacular. Que bonica. La veritat és que el mosaic, el trencadís, fa preciós. Mireu ara el colorit. Mira, la Nora Bono, l'alqueria nova, perquè troba que ha triat els colors i així n'ha vist des de la perspectiva que tenim nosaltres, es veu ideal. Em sembla que José també està en un dels delegats de Cavalcada. No sé si pot arrencar-li algunes parauletes. Anem a intentar-ho, Susa. Parlem amb Ausias Estrugo. Ell és l'encarregat, i tot l'equip, no? Jo no, és Héctor. Héctor, ens ha dit que eres tu, Héctor, suposa que tota la comissió. L'hem aixecat una miqueta. Sí. Conta'ns un poquet, perquè estan parlant els nostres companys dels acabats que té aquesta comparsa, del treball que té, i en un temps rècord, no?, per el que ens han dit. Van començar a fer-la dimarts per la nit. També tota la cabalgata sencera, eh? Conta'ns els detalls que té, perquè té uns detalls impressionants, està molt ben acabada, colorista, i, bueno, té de tot, no sé, conta'ns un poquet per damunt. Pues a veure, ja que siguem el número 1, el que hem volgut és donar el màxim color que podien, aprofitant que siguin de dia. Estàvem acostumats així de nit, tenien les llums, i res, hem fet una mascleta, i és el resultat. Molt bé, pues Ausias, enhorabona a tu i a tota la comissió, gràcies, eh? A tu. Hasta luego. Bueno, veiem que la modèstia també, mireu quina carrossa, és espectacular. Ahí tenim a les reines de la Falla Parc Alqueria Nova, que la reina de la falla és Alba Martí Gallego, la reina del foc Clàudia Colomer Fuster. Va pleneta. La reina de la festa és Alba Ramon Borja, la reina de la poesia Noelia Martí Gallego, que és germaneta de la reina de la falla i que són les xiquetes de Fino, faller, actor de teatre, polifacètic, així que una besadeta molt gran també per a Fino. I la reina de l'art és Zulein Moreno Torres. Per cert, que la mare de Alba i de la reina de la falla i de la reina de la poesia, de Alba i de Noelia, els ha cosit ella mateixa els trajes. És espectacular. Com si no tinguérem prou feina amb falles, també. No em dones una ulla, que és el més inútil del món. Pues ella és modista també i s'ha encarregat de posar-les a puntíssim. Pues saps com aniran? Perfecte. Si ho fa una mare, com té que anar? Pleguem al president Macho. El president infantil és Sergi Creus.
Bueno, pues ahí passava també concloguent aquesta espectacular cavalcada, la que obria la desfilada de Huila de la Falla Parc Alqueria Nova, passava la seva banda de música, i anem a encetar també la desfilada de la Falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. Esta comissió presenta una cavalcada anomenada La Vella i la Bèstia. Ah, jo dic, pareixen tassetes, veritat, lo que ven, efectivament, és del conte. Comenta el delegat de cavalcada del Jardinet que l'encant comença en esta desfilada amb unes tasses elegants per a amanir el menjar. Els complements també estan presents, així que prepareu-se, com diuen en La Vella i la Bèstia, per a eixe gran festí. Ahí veiem com enceta la desfilada del Jardinet. Ah, les tassetes són els cartells. Ojo, molt bé, molt bon detall. Però deuen d'haver tassetes també, perquè diu que comença l'encant amb unes tassetes elegants. Esperem també els xiquets disfressats de tassetes. Sí, sí, mira, ahir mos ho diu també, veus? És molt important també el tema dels cartells, que tant parlat, que tant parlem. Antes, per exemple, ho hem comentat, s'ha quedat a l'Ola en la llengua de dir que estaven tot en els coets, que al final s'han vist tot en la comparsa. Està integrat també el cartell, no? Tot integrador. És molt important el cartell, perquè a més, quan tu tens un cartell que t'has treballat, incita a la lectura d'aquest cartell. Si fem un cartell plànol, no, passa molt més desapercebut. I no molt llarg. Ahí tenim les tassetes. Que ideals. Que ideals. I el cartellet, per el que deia Ximó, que no siga massa ple de lletres, si no es no el llama a llegir-lo. Mireu, estem veient les tassetes, fins a l'últim detall, en la cullereta i dalt del monyet i tot, i estem veient que per atraure un poquet, per donar-li un poc més de lluentor amb gastat, espumilló de Nadal, no? No ho havia vist jo encara en cavalcada de disfresses. Sí que ho heu gastat. Pots anar al Xino, pots anar a qualsevol tenda de materials i demés. En la cabalgata es són poden platets, gastar no? quasi tots. Tota mena de material. Sí, sí, jo crec que no queda res per inventar, veritat, que no hem gastat. Mireu, és que... Que bonic. Que rellotge. Ai, pobre. I que tots mos cau la bava quan veiem una coseta aixina. És que han cuidat cada detall. Ahí tenim, m'imagino que serà la mascoteta o el fillolet de la comissió també, que a més se va i ven, no? Acabarà segur pegant-se una bona siesta. Jo crec que ja està torrat. A més, és possible que en les cavalcades, que ja ho hem vist en la Falla Parc Alqueria Nova, que les que van o que intenten apostar més per intentar emportar-se algun guardó, tots els vestits porten el seu gorro, totes porten un palo o un accessori que el porten en la mà. Ja ho veurem en la resta de disfresses que van eixir durant tota la vesprada, que les cavalgates més potents intenten també cuidar-se perquè els xiquets porten de tot en les mans, perquè així ja també estan torbats d'una manera. Sí. No són més majors, que van més... Van ballant, van saludant... Eso es. Per a que no s'avorrisquen els xiquets, en definitiva. Però veiem, vaja, avorrits no van, perquè així van fent inclús una coreografia. Són més majorets, ja són més majorets i ja pots permetre't el luxe d'ensenyar-los algo. Però generalment els més menudets o els portes de la maneta o tenen que anar dalt d'una carrosseta. I veiem també la col·laboració de tots els membres de la comissió que estan ahí cuidant de que no s'escape cap detall, per a que isca tot perfecte. Imagina que es volca tota la falla, no?, en la cavalcada infantil. Clar, sí que no poden fer-la, els cavalgates les fan els majors. Sí, però em referisca a l'hora de després de coordinar, etc. Sí, i molts pares que tens que anar dient los lleva de ahí, che, no t'apures, que no t'apures, que no li té que passar res al xiquet o a la xiqueta. A mi el que m'agrada és una cosa que és una opinió personal meva, que en la cavalgata infantil intentem que no n'hauria una massificació de gent de majors al voltant dels xiquets, però que el que fan moltes vegades és tapar el xiquet i demés. Per a que puguen lluir els menuts. Està clar que s'han de vigilar perquè no tenen una... Perquè els xiquets són xiquets i van a la seua. Però sí que si no pots apreciar bé la disfressa si està doble de gent major, que en algunes... En algunes falles sí que passa. Sí, però jo crec que les comissions cada volta més cuiden aquest tipus de detalls. Sempre intenten delegar en les persones encarregades de la cabalgata per evitar això, que siguin els pares i, com bé dius tu, poder disfrutar de les disfresses. Bueno, veiem les roses abans. Veiem clarament que la Falla del Jardinet ho ha volcat tot en la cabalgata infantil. I ara és canelobre. O sigui, que la major...
van eixir, van complir, però en la cabalgata infantil la diferència és brutal, o sigui que veiem, se l'ha treballat molt més. Treballat moltíssim més i es nota. Això, cada comissió aposta per una cosa, no? Es volta més en una o en l'altra. O en les dues. O en les dues, sí. Això depèn. Això depèn per el que li pega a la comissió. I també depèn d'anys. N'hi ha anys que la major té molt de nivell, la xicoteta no en té tant, n'hi ha anys que al contrari, i n'hi ha anys que les dues estan allà dalt. I no, no ho sabem mai. Que en la feina que fas en una cavalcada, a vegades la treballes molt i no resulta. I acabant la major, dius, o la infantil, dius, mira, pues anem a fer això, quedarà guapet. I així, i lluís 6 vegades més. Sí. Jo crec que és adivinar i encertar el tema. Bueno, ahí tenim la comparsa d'eixa taula ben parada i és que mireu que els gorros més curiosos, eh? Sí, sí. Són el Siri, que estaria al centre de la taula. Qualquer taula que es preci ha de tindre un bol canelobre, té que tindre els seus plats, té que tindre el seu bon mantell i tota ben parada. I ara m'imagino que a continuació ja veurem a les reinetes també. A les reines, mira, ahí estem veient la... que està contentíssima desfilant sí, des de la Falla Jardinet. Molt bona cavalcada. La reina de la Falla, que és Andrea Mellinas Martínez. I el seu president infantil és Pau Climent Jiménez. Sí, els xiquets a vegades estan... És la reina de la Falla, sí senyor. Anem a escoltar... Nova sentadeta va caminant. Anem a escoltar la banda. I anem ja a més a temperatura fantàstica que tenim. Continua el recorregut, la cavalcada infantil de les Falles de 2015. Acabem de veure la Bella i la Bèstia de la Falla Jardinet i ara arriba la Vila Nova, els somnis i malsons d'un faller. És que teniu les dues parts, no? Teniu patiment i disfrute a parts iguals, un poc, els fallers. I és que imagina que... Pocs fallers s'hauran dormit esta nit. Doncs pues des d'ací volen posar d'arena, que l'hem concentrat, no? Han tingut un cap de setmana mogudet. Sí, les albades oficials són este cap de setmana, bueno, el dissabte ahir passat i el següent. I tota la gent ja ho tria conforme fan el seu programa de festes. S'acoblen a... Però la veritat que fer l'albada... La Cristineta en els pequeños damunt... Segur. O aniran tornant, si ho pot ser. El rellotge, el que diem d'arribar tard. Rellotges, una comparseta de rellotges. Per això parlem de somnis i de malsons. Perquè no hi ha que arribar tard. Tu imagina't, no?, que passa a replegar-te tu tota vestida de fallera i el falta la mantilla i estàs posant-te-la en la banda. Generalment falta la banda. Generalment el que el deixes és la banda. Però avui en dia moltes... Bueno, jo que ho veig des de fora, moltes falleres ixen sense banda, no, també. No, parlo de les oficials. A veure, jo, per exemple, jo no soc partidària de portar la banda de cor d'honor. Per què? Perquè deslluís no, el vestit? Per què? Perquè no. Perquè va, mullat, conta'ns. No, sí, jo t'ho dic, jo soc sincera sempre. És a dir, el que li agrada portar-la, que se la pose, però a veure, se suposa que el que no és reina no és res, ni cor, ni res. És a dir, per què tens que portar la banda? Dona, eres cor d'honor de la teua reina, pues, de la teua falla, però, no? Però què és, que no ho saps, si no portes la banda del reinat, que és que... Què vas a ser? El mago potacum, pues no. Xica. Normalment se guardava com un privilegi per les que han sigut falleres majors, com a l'única fallera que no portava banda, independentment de fora cort o no fora res. I ahir parlem dels premis. Els banderins que volen endur-se, és el somni, parlem de somnis de malsons, doncs el somni de tots els fallers, com bé diu la seva crítica, és endur-se quants més millor al seu casal. Jo crec que això hauríem de cuidar-ho en els xiquets sobretot, perquè a vegades els majors... D'inculcar això, no?, sí, del banderí. El banderí és el menys important, l'important és passar-ho bé, fer germanor, però germanor real. Mm. Perquè ara, avui en dia, tan majors, així no, ningú pot dir que no, però ens tornem locos per un banderí i els xiquets ja ho veuen això i dius... No és correcte, perquè ja t'ensenyes ja, xiquet, que l'important de la festa és sí, passar-ho bé. En certa mesura, la competitivitat entre falles està bé, però bueno, és el que tu saps, diguem, que n'hi ha que tenir
hi ha que anar a l'espai en aquest aspecte. Jo he vist en l'entrega de plamis en la plaça... Una comparseta, no? Que sí, he parlat de que els fallers estem sempre pendents de si fa sol, de si plou, quin temps ha de fer en falles, que també això mos lleva un poc la son, per a que no desllluïsca la festa. Ahí estaria bé posar uns ouets a Santa Clara, que és molt típic també. Una altra comparsa, les modistes. Això es posa en les bodes també, Joaquín. Això es porta, no plou, tot, no això es porta tot l'any, els dijousos, els ous a Santa Clara, perquè no el plou el dia que tu ho vulguis. I de, nou, dijous, eh? I de nou les cosidores són protagonistes, i és que és ben cert que... Mira, a més estan fent la coreografia. Això també li dona un toc d'alegria, no? Desperta-li, li fa vida, un xasquit al públic. Tenen que ser, ja vegueu, xiquetes de certa edat, perquè els més menudes no... Fan gràcia, sols pel fet de veure-los. Dia jo que les cosidores són protagonistes i sobretot els delegats de cavalgada les tenen molt en compte perquè Veges. Fan una faena bestial. Sense elles, bestial. No, sense elles no hi ha res, eh? Sense Entonces, les cosidores no hi ha. És una forma de retre homenatge també a les cosidores. I així ve la comparsa, la crema. Parlàvem antes de si era fàcil o difícil, dur... una comparsa, si a vegades veguem els majors patint, imagineu també els xicotets, no? Però, bueno, el que em veig estar en el moment és que no els costa i ells és de... A veure si José mos aparara, mos aparara algú de la comparsa, així la podríem veure bé i de passo que mos expliquen com està feta. A veure, el nostre José Vicenç ens escolta, bueno, encara falta un poquet per a que arriben a ell. Sí, a més, és el que estem parlant. Hem vist que la Villanova la setmana passada va fer una cabalgata major molt bona. Espectacular. Molt bona. Es veu que en la cabalgata infantil, pese a ser molt, molt bona també, però sí que es nota que han baixat el pistó i que apostaven més per la cabalgata major que per la cabalgata infantil. Però està molt bé, està molt bé. Mira la cartolina que parlàvem. Però també tenim lluentors. Sí. Bueno, això no pot faltar. Lluentons, que jo investigant, calfant-me el cap la setmana passada, són les lentejueles de tota la vida. Sí, lluentors. Lluentors. Lluentors, pues lluentons m'envien a mi en la informació de les cavalcades. José, veig si mos apareix alguna cria o algun delegat que mos conte. Generalment deixen més xiquetes que xiquets a les cavalcades. No mos donen compte. Vols dir? Però també deixen xiquets, sí? Sí. Mira, també han fet la base, el pedestalet està amb trencadís. Molt senzilla, però elegant. A més té el colorit, pues... Està molt encertat. Jo la veig senzilla, però... Bueno, tu veus senzilla perquè tu has fet molta cavalcada, però jo, que no he fet mai cap cavalcada, no la veig senzilla en absolut. La veig elegant, elegant. La veig molt fina i elegant. Bé, companys... Així que tenim a José. Molt bé. Sí, sentiu, no? Bé, jo crec que esta cavalcada en general és molt completa i diu molt de les falles, de cada moment de les falles. I així tenim la crema, no? Els focs d'artifici, jo crec que el que resumís les falles... Hola, què tal? Hola. Bueno, t'ha costat molt aquesta comparsa o molt de treball, veritat? Sí, suposo que sí. Els pares ahí treballant, imagina, molta constància, totes les nits, no? Sí. Bueno, t'agrada, veritat, és espectacular, és molt xula, no? Sí. De què va la comparsa? La comparsa va de la crema en general i nosaltres de bombers. Així n'apagueu els focs, no? Sí. Molt bé. Pues el foc purificador, que deixem pas que passe la falla Vilanova, gràcies, eh? Adi. És molt bonica. Sí que ho és, José. Sí que ho és, el colorit sí llama molt. Jo la trobo molt fina, molt elegant. A més... Mira, davant de tu tens a Maribel Salvador, que si vols, és la delegada de cabalgata. José, la xica eixa que tens enfront de tu en el moño rull. Ahí veiem desfilar la comparsa La Crema, que és la que presenten des de la Falla Vilanova Concurs. Maria, la reina de la Falla Gran, que porta un cartell... En companyia d'Àlex, el president de la Falla. I ahir veurem a la reina de la Falla, que és Gala Escrivà Miñana, i al president infantil, que és Pablo Vizcaíno Miñana. Sí, són cosins, els dos, i... Això estaran passant de categoria. Ella, la xiqueta, es fallarà sempre, ha sigut madrineta. Ella és la delegada de la comparsa de la Falla Vilanova, que es va contar i es va detallar de què i en què consistia aquesta comparsa. Conta ràpidament. Vale, anem a veure, la cabalgata va dels mals somns que tenim els fallers quan mos xitem a dormir. Tot allò que ens preocupa, tot allò que ens dona alegria. Una d'aquelles coses és la crema, que mos preocupa a tots i mos dona moltíssima alegria. I a més, molt costosa la comparsa, no?
Vale, sí, ha sigut un poc costosa, però tampoc mos ha costat tant de treballar. En un parell de setmanetes hem corregut i ho hem pogut fer tot. Sou gent que treballa i que en grup sempre ho trago endavant, no? Sí, som un bon equip de cabalgates. Som un ara, bon a disfrutar de les reines. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Doncs així concloïa amb Pablo Vizcaíno, que és el president infantil, i en Gala Escrivà, que estàvem veient-la nosaltres des d'ací, dient que contenta va, sí, que, ideal, que a gust, i guapíssimes. És que les xiquetes, la veritat, van sempre ideals, com tots, ens para tot també. Tots els xiquets. I comencem ja a veure el que serà la desfilada de la Falla, Alquerieta i Museu Faller. Enguany la temàtica de la cavalcada infantil és la fira, ja que diuen des de la comissió que no hi ha res més infantil que una fira on tots els xiquets somien i es divertixen sense més. I és que, sens dubte, l'important és divertir-se. L'han dividida en diversos sectors i, en primer lloc, han intentat plasmar tot allò tradicional d'una fira, com és, per exemple, la pesca dels ànecs, no? Los patitos, que coneixem de tota la vida, els patitos. En quina fira que no es precie, diuen, no estan els patitos. Doncs en este sector veurem els més xicotets de la Falla, així que prepareu-se perquè arriba la tendresa amb aquestes mascotetes, amb els fillolets. Mireu, que bonics. Que guapets. Paperet. Són els ànecs en el seu niu. Que guapes, tot de paperet, veus? N'hi ha de més grandets que van saludant i de ben xicotets. I tenen que anar arreglant-los el gorro perquè si no se'ls vol la cara. Sí, ja ho comentàvem la setmana passada, que la Falla d'Alquerieta i Museu Faller és una falla jove, però ja estem veient que estan cuidant molt els xiquets més xicotets i demés per a l'inici de la cavalcada. I el que estaven dient, que ha passat el davant a moltes falles, les veteranes. I veiem que serà una cavalcada molt treballada, també. Sí, és molt treballada. La majorera i esta també. A nit ens diuen que hasta les 2 del matí estaven rematant cavalcada i ens comentava la delegada de la cavalcada. Espera, Lola, perquè vull contar-te en el vivi tot. Sí. Ens comentava la delegada de cavalcada que tenien durant tota la setmana, hasta les 4 del matí, treballant a dos embarassades, una de 7 i una de 9 mesos. I li diguem, Majo i jo, que estàvem fent la producció, li diguem, com que de 9 mesos? Diu, sí. I li acaba d'enviar un WhatsApp a Majo, diguem, que a nit es va posar de part la que estava de 9 mesos. Així que, vamos, es va portar, es va portar, perquè hasta l'últim dia. Així que enhorabona, perquè Samantha és la que es va ficar de part, en diu Majo Seyens. Enhorabona, Samantha. I vaja, ja tenim un falleret o una falleretta nova. Faller que t'ha eixit. Des de luego. Bueno, ahí ve que, em sembla que Susana també, una de les que porta el cartell, que és reina de la poesia enguany, de major, clar. I continuem descrivint també el que està oferint-nos la Falla Alquerieta i Museu Faller, que dic jo, joven, aunque sobradamente preparada, perquè en quines ganes ha arribat esta comissió. Al haver tanta gent jove, hem vist tant de xiqueta. N'hi ha molta parella jove i per això tenen, no vegueu, tantíssim xiquet com estan traient. Ai, deixeu-me que comenti això també. Fa referència a les paraetes que hi ha en la fira de palomites de maïs, de mongetes. I diu que han innovat també perquè han pegat milers i milers de mongetes a les disfresses. I que una altra cosa, que estaven els xiquets que desfilen disfressats, els fallerets, superemocionats, és que van repartir mongetes al públic i estaven desvanits de pensar que anaven a repartir los mongetes a la gent que estava. Ai, quina becaeta està pegant més bona. En el saxonet. Quina becaeta més bona. No vegueu? Sí. Les mongetes a pegaetes, però és que ara veureu les perruques des que venen darrere també. Sí. Fixeu-se. Les sabates, el traje, imagineu-se els centenars i milers de mongetes que han pegat per a fer aquestes disfresses. I com vos dia, les nanes i els nanos desvanits d'anar repartint-ne al públic. Està boníssim. Sí. És que cuiden hasta el més mínim detall. Jo això em donava compte la setmana passada que estava baix jo en el carrer també fent les entrevistes, hasta el calçat. En la mesureta. Sí. Porten la mesureta a la mà. En el caputxonet, sí. Hasta l'últim detall, portaven a joc el que deia Joaquín abans, també, que cuiden el gorro, el complement. Doncs les sabates també estan cuidades hasta l'últim detall. Mira, la pitereta també la porten plena de mongetes. La gran majoria de comissions, quan van a disfressar-se els casals, pareixen com si foren camerinos, que van a turnos els xiquets a vestir-se. A veure, els xiquets de la comparsa tal tenen que vindre a Estorot, els xiquets tal, i estan totes perfectament, totes les sabatetes de cada un, les tenen posades i demés. La veritat que això hauria de ser
I ara venen els carrets. La gent no ho sap, però la veritat que és una, s'organitzen de tal manera que és una passada, perquè si no no n'hi ha manera de, claro, de treure-ho. Mira, els carrets en les motxetes que van repartint, van omplir-se la mesureta i van donar a la personal. A mi m'agrada més esta fira que estan traient d'Alquerieta Museu Faller que la de Deberes. Mira que xulo. Quin colorit més bonic, com ompli el roig, veritat, quan és de dia encara. I així també gasten purpurina, Lola, però els colors normal, que han normal utilitzat són tan cridaners que ompli el carrer. Mira els xiquets, que contents d'anar repartint també. Mira, els barrets amb les mongetes penjant. Van tots a conjunt. Per a que no falte cap detall. Jo no sé si a José Vicenç, que està per ahí baix també, li haurà caigut algun caputxone de mesureta. Mongetes. José, t'han convidat a berenar? Así estic. Mira, efectivament, m'acaben de convidar a berenar mongetes, que per cert estan boeníssimes. Les fa la falla Parc Alqueria Nova. Com te diuen? Aitana. Aitana, tu t'agrada més la fira de veritat o esta fira que s'ha muntat així? Esta fira. Esta fira està més xula, que sí? Sí. I què feu? Repartiu mongetes i què més? I cotó ensucrat. I cotó ensucrat? Que bo, eh? Tu ja te n'has menjat, que sí? Sí. I després a berenar a la falla, no? Sí. Molt bé, pues ala, a continuar, gràcies. Mira que divertida és. I a més, m'ha fet un regalet. I a més, qui és Joaquín exactament? Si no m'equivoque jo, perquè com van disfressats i de tot, però crec que és la germana de la reina de la falla infantil, que és Juna García. És que tot queda en família. Quan una família es fallera, s'impliquen tots, eh? Jo no puc entendre, de veres, la família que has vist, pare, mare, xiqueta, xiquet, o si són diversos germans, la locura que deu de ser a casa en falles, eh? Tu enguany tens un dia a ma casa i sí, ho sabràs. Sí, doncs tindré que anar a fer un documental, com viven les falles en casa de Lola García. I enseguida ho veuràs, i enseguida ho tindràs clar. La veritat és que l'activitat és immensa. És immensa. A mi que repartisquen coses m'agrada moltíssim. M'agrada molt perquè... Mira, el comboi que tenen. Si ho passen, van disfressades i de tot, i a més van molt ben disfressades i tot és complements a joc, i a més és que van repartint i... Se ho prenen en sèrio, a més, sí, eh? Sí, mira, roses. Jo dic mongetes, sí, però bé, roses. Roses. I és molt important perquè integren a la gent que està veient la cabalgata de fora, claro, i fan partícip de la cabalgada. Sí. Doncs ahir, com ve dia Lola, estem veient aquest carrusel, o tio vivo, en el que tots nosaltres hem muntat i fins i tot ensomiat, com diuen ells. I si els cavalls foren de veritat? I si pogueren galopar per tot el recinte firal? Doncs ahir estan els cavallets de l'Alquerieta recorrent els carrers de Gandia. I ara sí, estem veient altra de les peces fonamentals en tota fira, el cotó de sucre, el cotompel. Que també van repartint, Lola. També van repartint. No entraran així a Radio City a donar-nos un poquet. És el que estem parlant, que això el que fa és el comboi i la interactuació entre els que estan mirant-ho i els mateixos xiquets. Mm. I la disfressa em sembla que està feta de, a veure, no de cotó de sucre, però sí de cotompel pintat de rosa. Exacte, per a que sembli el més possible a les boles de cotó. I ahí veiem aquests cartells també. Venen les taquilleres. Taquilla. És que n'hi ha que passar per taquilla, sens dubte, per a pujar. Veges. Diuen que a la fira no vagis si no tens diners. Que voleu moltes coses i no tindré res. I una de les... Sí, el que apareix és el trenet, no? El trenet de la bruixa. Efectivament, una de les atraccions... Una de les atraccions que no pot faltar en qualsevol fira, sobretot per als més menuts, és el tren de la fira. És el que més m'agrada veure quan porten una comparsa. A la persona que està en la comparsa, sonrient. És que per a mi és fonamental. Si la veus patir, la ja pot ser bonica... Pa concurs. Ja pot ser bonica la comparsa, que si la persona que va estirant la va patint, és una llàstima. Pensa que deslluís molt. A més, normalment en la cabalgata infantil són els més majors, de 12, 13, 14 anys. Tenen més forceta. És que van al final, perquè també és un modo de despedida, de dir, ja acabem la cabalgata infantil, ja passem a ser majors, perquè no poden eixir menys de 14 anys. És també molt de colorit el vestit que porten, de la xiqueta que va estirant. I el túnel ahí tot cuidaet, el trenet que hi... El dibuixet, igual que les casetes de la fira del tren de la bruixa. Les faldes que xules, eh? Sí, la perruca també. Ahí passa, precisament, en esta curva on donava conterió la setmana passada, que a més de ser la curva hi ha com una espècie d'imbornal o alguna cosa així, que dificulta un poquet el pas de... Hi ha un desnivell important. Sí,
No vegueu esta ratlla sí. que es veu així a la llarga, és com un desaigüe o alguna cosa així i dificulta un poquet, moltes rodes s'enganxen ahí. La veritat és que està molt, molt treballada la comparsa, a més és voluminosa, però és una comparsa infantil. És gran. I la veritat que poden Exemple. Estar molt contents els fallers de la falla... Sí, sí, han tret molt bona cabalgata, Perquè està molt bé. I hi ha com dos variants de fer la comparsa, no? He observat jo. Una, que les sis siguen exactament iguals una a l'altra, i l'altra, que siguen simètriques. També ho he vist, no? Una, per exemple, en esta, eren totes iguals, però també hi ha algunes comissions que fan, per exemple, doncs, la eixida del tren, una per la dreta i l'altra per l'esquerra. Sí, rotllo, sí, com van fer... Beniopa, la que portava el campanar cada una al costat. Sí, però és la mateixa, Sí, sí, és la mateixa. És el que passa quan ho veus, pues fa més consum, li dona més vistositat. I ara veiem que la falla, també el Pilleter Museu Faller, aposta sempre per les carrosses. Són els vigents guanyadors de l'any passat, tant en la major com en la infantil, i en guany voldran també intentar agarrar premi en esta... en el tema de la carrossa. La veurem. És que ha hagut un xicotet tallonet. Però és que en els xiquets és normal. És més fàcil que es produís que en aquests parons en la infantil. És precís, encara que no vulguis. Són menudets, es cansen, tens que anar estirant-los, tens que anar espentant-los, tens que anar agarrant-los de la mà. Per molt que tu vulguis, els xiquets no donen. És que l'organització de la cavalcada de la setmana passada va ser impecable. Clar, els majors tenim un ritme i el podem portar. Mireu quina carrossa espectacular i què m'agrada especialment, que el presi també està ahí dalt. Sí, senyor. Està acompanyant a les reines, o m'ha semblat a mi vore'l, no? Estava dalt de la carrossa, el xiquet, no? Deu de ser el presi. M'encanta. Sí, perquè així no diu, mira, jo també. Sí, hi ha falles que aposten per aquest format, el pujar al xiquet dalt i disfrutar de les seues reinetes. Jo en el tema de majors sí que considero que les reines tenen que anar dalt, el president junta a la seua executiva va... Ai, mira, perdona, Joaquín, que t'interrompa. És que va rodant també el carrusel. Rodant els cavallets. Li apreta un botonet i roden els cavallets. Una carrossa espectacular, eh? Sí, sí. La veritat és que és impressionant. I el va pagaíssim, eh? Clar, és ell va pagaíssim. No és el mateix el xiquet, perquè el president major, que a mi és la meva opinió personal, no pinta molt dalt de la carrossa, però un xiquet, és que és un xiquet, igual que sigui el president infantil, que se ho gaudís igual que la reineta de la falla infantil. Mireu, ara rodava altra vegada. Ara, a veure si ara quan s'acosti, a mesura que vaig acostant-se... És que les mesures també van un poc al límit, no? Sí, sempre. Mira, veus, ell apreta i això... Mira, quan roda i fa de ninotet. Sembla que fa musiqueta. Sí, i ell fa de ninotet. I agarrarà disgust quan baixa. Jo crec que està passant, s'ho xupi. Clar, per això... Mira-lo. Mira, no me roden. Allà va ell. Doncs felicitats a la Falla Alquerieta i Museu Faller per aquesta iniciativa de pujar al pres i també, anem a dir per cert el nom de les reines. La reina de l'art és Mireia López Hernández, la reina de la poesia és Elena Puchol San Pedro, la reina de la festa és Nayara Martínez Llorca, la reina del foc Cristina Puchol San Pedro i la reina de la falla Yuna García Fernández. I este xiquet tan guapo que tenim a primera fila és Guillermo Bisquert Chover. Sí, a més Yuna repeteix com a reina de la falla infantil. Ja això és perquè li va agradar l'any passat. No, l'any passat va estar en l'acord, d'honor, i ella va ser reina infantil en l'any 2013. Ah, ja. I enguany torna a repetir. Mira, ahir veiem en tot el seu esplendor també rodant. Son pare, a més, és membre de la Federació de Falles, és Jordi. Família fallera, vaja, del que parlàvem. Sí, tots falleros. Això és ja tradició familiar. Volien també posar de manifest des de la comissió de la Falla Alquerieta i Museu Faller que aprecia també la gent el mèrit perquè són molt poqueta gent fent cavalcada, que han sigut molt poquets també fent la major i la xicoteta és... Això no s'acaba mai. Això ho haurien d'haver baixat al carrer a veure-ho. Mare meua. Per això imagino jo que el paronet. Per això és el paró, molt bé. Perquè li costa un poc donar la volteta. Mare meua. Sembla que la sorpresa estava quan girava, no? La llargària de... És que és llarguíssima. Clar, és que si porta el carrusel, porta l'R i per darrere. Ai, que divina. Sí, porta les ombrilletes. Sembla que volen revalidar el primer premi de l'any passat i han apostat ben fort. Vaja que sí, però
la cabalgada en conjunt està xula. Comencem a veure ja també la comissió de la Falla Carrer Major i Passeig, que enceta la seva desfilada anomenada Gandia, ciutat medieval. I és que ens trasllada fins a l'edat mitjana, quan Gandia precisament era un ducat principal, pròspera i monumental. Aleshores diuen que la gent vivia molt feliç i en el primer grup darrere d'esta porta murallada anirem a veure el mercat medieval. Comencem en la muralla, que està preciós. Sí, sí. És molt important està també, xulo, en una cabalgata, quan ho introduïixes, un cartell introductor molt xulo. Que llama l'atenció. Llama l'atenció i ja sí. Crea expectació per a veure la cabalgada, si va estar també una cabalgada de les que diguem de premi. De nivell, no? Sí, sí, sí. Ahí vegem també els xiquets que estan també del mercadet, d'este primer grup del mercat medieval, que estan també interactuant en el públic. No sé si estaran també repartint alguna coseta. Els cartells també als quals sí, fem referència, també sí, ambientats en l'època medieval. Sí, sí. Els blasons que portaven en els escuts. I que van repartint una mena de flors, no? Semblen. Van repartint alguna coseta també al públic. I ahí veiem a tota la gent d'aquest mercat medieval desfilant pels carrers de Gandia quan són les 6 de la vespre en 7 minuts, en rigorós directe per Teleset Safor. Estem apropant-los la cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2015. Ens ha eixit un diumenge meravellós, s'ha portat el temps bé, per a que els xiquets també puguen gaudir i no estiguen patint, sinó que estiguen disfrutant també d'aquesta disfressa que amb tanta il·lusió segur els fallers de la comissió, les mares, els pares han elaborat per a ells. I veiem les venedores del mercat mitjaval. I és que van repartint d'aquestes floretes. Si algo tenen dins, sí. Algo parten dins del cabasset, van interactuant. És molt important perquè fan partícips a la gent que està mirant-ho, els inclouen dins de la cavalcada. I ahí veiem el company també. Sí. Bueno, veiem les paradetes del mercat medieval. Ah, i en la parada em sembla també que van mascotetes. Quan xiquets xicotets. Sí, és el que hem comentat abans. És molt típic el tema de sempre en les cabalgades infantils fer una espècie de carroseta, un carro i demés, perquè van els xiquets per no portar-los al braç, perquè quan van en el bebetar o en el sillín, conforme s'anomena, i és una manera també de posar-lo i els xiquets també hi aixen i són partícips des de ben xicotets. Correcte, el que aconsegueixes és integrar-los dins de la cabalgada. Bé, després molts veuran les fotos i diran: mama, però per què em vas traure d'esta guisa? Ai, que bonica, per favor. Va berenant també, de pas. Sí, sempre, sempre. És que és l'oreta, és l'oreta. El paquet de rosquilles no falta mai. Una rosquilla en la mà que es dura mitja cavalcada i abans és una altra i hasta el final. Sí, però sí. Mira-los, estan desvanits. Igual tenen que n'hi haga centenars de persones mirant-los, que ells van desfilant. És que els nanos no coneixen els nervis. No, és diferent. És lo bonico de la ignorància en este sentit, que ells van a la seua, van a passar-se-ho bé. Ells no pensen més enllà de que si hi ha premis, de que si n'hi ha res. Ells van a disfrutar el moment. Ara veiem que va costar-se una comparteta d'arlequinets. Que sí que m'havien fet arribar des de la comissió que les campesines duien unes cistelletes que estaven, les mateixes cistelles estaven fetes en paper de periòdic i revista i anaven repartint efectivament. Sí, i anaven repartint efectivament aixes floretes que estaven fetes en els cartrons de jouets i després tintaes. Mira els arlequinets, mireu que gràcia. Els bufons mira i joglars. Mira com saluden. Acosta't, José, que estan saludant a la càmera. Esto serà xarrauret. A veure si algú diu alguna coseta, José. No saben si ens escolta. Hi havia una cria molt simpatiqueta que anava a saludar. És que sent molt de rebombori, entonces no sé si ens escoltarà també José Vicenç. Sí, bueno, pues ahí estan els bufonets que duen els trajes més alegres d'esta cabalgata i que estan fets en fieltro. Sí que vos escolte perfectamente. Vale. Mira lo que me han regalado. Mira qué chulo. Mira qué chulo. Ha vingut una chiqueta espontáneamente y ha vingut sí. Y me ha regalado una floreta. Això val tots els diners del món, no digueu que no, Mira, así tenim el rebombori de chiquets que están así. Hola, ¿com esteu? Sí. Bueno, ¿de qué aneu disfrazats? A ver, contéis-mos. Sí, estamos
De bufons. De bufons. I això què és? Que aneu per ahí riguem-vos i passant-ho bé? O com està això? Bien. Bien, bien. I tu què dius? Tu què dius? ¿Te lo estás pasando bien? Sí. Sí. Claro, están ahí un poquete en las cámaras, no saben qué hacer, pero bueno, están muy graciosos, la verdad. Delegada de... No, bueno, pero imagina que habrás colaborado en hacer los trajes, ¿no? ¿Qué tal? ¿Cómo se han portado bien? Los niños muy bien, sí, claro que sí. Es de Isen manipular perfectamente. Dice lo que cap, sí. Sí, ¿no? Sí. Bueno, pues a pasarlo bien, muchas gracias, ¿eh? Enhorabuena. Carrer Major y Passeig. I tinguem el compte el mèrit que té també, perquè esta mena de disfresses, de bufons i de joglars hi ha molta a les botigues i en canvi els han elaborat ells mateixa, sí, també. Nota, posem això de manifest. Hi ha d'haver arriba... una altra comparseta, no? Sí, sí, arriba la guàrdia, els soldats que defensen la ciutat darrere precisament no. d'estes ballarines. Ah, val. Però que ells també... De... Parlaves tu que serien... també les que van ballant de les més majoretes de la comissió infantil. Sempre doneu-se compte que sempre per aportar una coreografia, encara que siga molt senzilleta, tenen que tindre una edat. I generalment va un dels majorets davant, elles no cal, perquè elles, vegueu, ja són més fadrinetes i això ho saben. Però quan són molt xicotets, va un major davant, me l'exalta el bracet i la cameta perquè ells ho facin igual. Sí, a més... Entonces fa molta gràcia. A més solen ser les que eixen en el Festival Musical Infantil, les més majoretes, sí. que ja es coneixen i demés... I igual no ho sé, però igual s'ensenyen elles mateixes, fan el seu grupet, es fan la seva coreografia per a tota la cavalcada i s'ho passen d'allò més bé, també. I estem veient, sí, els guàrdies. Els guàrdies en el seu cavall, la seva banderola. Uh-huh. Estan els cavallers que dies abans, ho estan molt consellers. Sí, sí. Diuen que esta comparsa ha sigut realitzada per José, Isabela i David, que diu que han estat tornant-se locos per a pegar tots els quadrets de lona que per a que encaixaren tots, però sens dubte pues ara, diuen des de la comissió que el resultat ha merescut la pena. Ara ho veurem en detall, també. Exacte, ara les càmeres ens l'apropararan i podrem descriure-la com cal. Ens descriuen també que els pals de les banderes són pals de granera i que el remat de baix és de fieltro, que també du goma eva i que la crin i la cua dels cavalls són de materials reciclats. Sí, com els cavassets. Ara ho veurem de propet. Portaven les xiquetes. Ara ho veurem de propet també. Tinc ganes jo de veure tots aquests detalls perquè diuen que ha sigut un treball de locos. Però mira, sens dubte mereix la pena. Ja vegeu els resultats estos de la flor de lis que comentàvem abans, sí, Lora, que estan tots sí. encaixats, estan simètrics, perfectes. Doncs pues no costa això, Susana. Pues no costa. Tu sabràs ben bé. Que el dia jo. Mira, bé, veus? Sí. Van totes en la I el que, i el que parlàvem abans de les comparses. Que formen com dameros. I que totes són iguals, però cadascuna d'elles és un color. Exacte. Què vos agrada més? Uniformitat o que cada una tinga un toc especialet? Emilio, què t'agrada més? A mi personalment m'agrada que vagi canviant, perquè al final, si ne veus... Ara perquè el número s'ha limitat, però n'hi havia voltes que veus unes comparses que era tot igual i es feia un poquet monòtono, però, sin embargo, així es pot veure que al canviar el model siguen igual, però li dona vistositat a la volta. I cada un porta la bandera també a un costat? A mi m'agrada, a mi m'agrada tot, sabeu? Perquè quan una cosa és lluïdora i està xula, no molesta tornar-la a veure. Sí, Joaquim feia un poc en el cap. Sí. No m'agrada tornar-la, no molesta. Però el que passa que com diu Emilio, el tema, clar, de que canvien els colorets, és molt atractiu. És molt, molt atractiu a la vista. Jo sí que... Té part de raó, o sea, compartís lo que diu Emilio, però també opine que són sis, normalment són sis, només les que fan les comparses, perquè és el mínim de sis per entrar sí. a premi. I en el cas de que estan, com estan tan ben fetes, estan tan ben realitzades, sí que m'agrada, si estan totes igual, així, el que no ve que en una, ve que en l'altra, perquè no el dona temps a fijar-te, ve en la primera. Mireu, són xapes, són xapes de taponets, eh? Sí, taponets de refresc, no? Fija tu. Sí, sí. I també de cerveseta i això, no? Xapetes, mireu. A veure. Pareixen de Fanta, posa ahí. Allò que era més lluent. I porten... És que està tot cuidat i també van innovant a veure quins elements poden utilitzar.
per a fer-ho més bonic, més vistós. Bueno, la carrossa que esteu veient... Van ballant. La carrossa que estàvem veient fa un moment, que ara tornarà a passar, diuen que està feta de suro, que està coberta de paperets i de purpurina. La que ve ara. Sí, sí, que diuen que el drac és una passada i que els la van veure a la comissió un grup de Bellreguard, em sembla que em van contar, no sé si de moros o cristians, i que volien endur-se i tota la carrossa. Fijat, sí, sí. Mira, de xula que estava. L'han elaborat ells, aleshores. Ah, molt bé. Està molt lluïdora, eh? Sí, sí. Els colors molt ben triats. Ja, molt rellluïdora. El castell i el drac, així és com s'anomena. Van saludant, però a veure si és la carrossa de les reines. No, perquè... Perquè no van les reines. No, és una carrossa, a més és molt típic en la falla Carrer Major sempre introduir una carrossa, però que no van les reines dalt, sinó que és també fil conductor de la cavalcada. Mira, les que contentes van. Aquestes dames del castell que van saludant amb aquest somriure. És que això, és que un somriure, per al que està veient-la, ompli tot, eh? És que igual dona mira, que el vestit siga més o menys espectacular. Si van un somriure d'orella a orella... Els xiquets es donen igual el que es posen damunt. Siga la millor disfressa o siga una més correnteta. Però sobretot la naturalitat en la que ho fan. Però que mireu que bonica és, les coses com parlaves si de carrossa llarga abans. No és que la curta és, tampoc. Però quin acabat té per darrere. De bona veritat. Que està molt xula. És que es cuida hasta el més mínim detall. És que no diuen, mira, passa ara bé la... La reineta de la falla. La reina de la falla que estem veient és Mar Sánchez Ferrer i m'imagino que davant ahir les vegem a totes. També està la reina de la festa, que és Adriana Suquetxova, i la reina del foc és Carlota Suquetxova. Són germanetes, entenc. Sí, Álvaro, sí que ho sap, Joaquín. Álvaro Ferrer Xàfer és el president infantil de la falla Carrer Major i Passeig. La reineta és filla d'artistes, son pare i sa mare són artistes fallers, la filla de José Sánchez i de Txelo Ferrer. Exacte. I el seu cosí, que és el president infantil, a més, és nebot de Marta Xàfer. Ah, mira. És que si tots estem clavats en la festa, eh? D'una o altra manera. Falla de Carrer Major i Passeig. Que vos preguntava jo si totes les comissions ne teníeu. No, totes no les tenen. La meua sí que en té, però no totes en tenen. Però este és conegut per tots, en comentàvem. Sí, Carrer Major i Passeig. Hey! De fet, en el blusó molts posen hey! Ah, sí? Sí, porten sí. Hey! Anem a veure ara la falla número 6, la falla, com vegeu, sobreimpressionat a les vostres pantalles, la falla Sagrada Família Corea, que ens ofereix una cavalcada que ens parlarà de les pomes més famoses de la història. Per això, precisament, vegeu eixes pomes dibuixades als cartells anunciadors de la cavalcada. Sí, el que parlàvem abans, sempre des del primer cartell, ja integrant-se en tots els detallets, en tota la decoració per a omplir la cavalcada. Els cartells estan ben elaborats, són ben guapets. I direu, com poden ser les pomes famoses? Doncs vos parlaré de pomes famoses. Famoses, les d'Adán i Eva, la poma de Blancanieves, també la poma de Guillermo Tell, la gran poma de Nova York... No digues la poma, ixa no cal que la digues. Ixa no cal que la digues. Ixa no la digues. Ixa no la digues. No anava a dir ixa. Anava a dir que la poma més famosa avui en dia, quina és? Quina és, Lola? No la dic, jo tampoc la dic. No, la poma més famosa d'avui en dia és la de la marca Apple. Ah, molt bé, molt bé. I la que està mossegada, la que està mossegada. Ahí veiem la de Blancaneus. Han passat ja pometes, heu vist les pometes xicotetes que guapetes mentre nosaltres estàvem fent broma?
I així van unes pometes un poquet més majoretes, sí, però que aniran contentíssimes d'anar de Blancaneus. Van, exacte, van com de princesetes. S'han fet la disfressa en la falla. Sí, les faldes són de tul, sí, es veuen. Sí. La veritat que estàs comentant, Susa, és un tema que la veritat està prestant atenció, perquè és un tema que crec que no s'ha gastat mai. A mi també em pareix molt original. És molt original, el fil conductor de la poma per a tractar cada un dels grups. Està molt bé. Va davant la monitora i van tots els nanets darrere. No són nanets, són Guillermo Estet. Els nanets en referit a que són xiquets. Van tots darrere fent el que fa ella. Necessiten també una referència molt, un poquet. Clar, jo ampli molt. A més, el que estava dient dels cartells, que estan il·lustrats i tot, el cartell. No, els cartells estan molt treballats. Ja no sols que puguen estar decorats, no, estan il·lustrats, estan pintats i demés. Ho fa agradable de llegir. Molt. Estan currats. Mira, veus? Tal Guillermo Tell, llegit molt clar. Mirada, sí, quasi sacrifica el fill d'ell i no ho ha acabat de llegir del tot. Però vaja, que és un treball... Sens dubte molt loable també que s'ocupen i que cuiden hasta allò més mínim com són els cartells anunciadors de cada comparseta. Així bé. Van supercombollats, eh? Mira, la Diana, venen els Guillermo Tells i la Dianeta darrere, no vegueu? Sí, sí, sí. El que comentàvem al principi, és que és molt típic als xiquets donar-los un palo, una fletxa, un arc, el que siga, perquè és que xines, ells estorben, no es fa pesar la desfilada, i estan jugant i a més que s'ho passen el doble de bé. Van jugant. I que avui dormiran esta nit, eh? Anava a dir-ho jo, dic, per als pares és el millor, dic, a la nit a dormir enseguida. Acabem mortets. Ara que n'hi ha algun que encara s'activa més quan té molta marxa. Però el penses que no s'ho està passant també la major pipa? La major acabarà morta. No, s'acabarà morta, però mira la quina cara de felicitat que tenia. I tots darrere d'ella. Veus en el seu feix de fletxes? I van tirant-li a la Diana. Van tirant. Tots apunten al 10. Van contentíssims. Sí, a més veiem que la xica que estava en ells, que era Laura Montero, a més portava el... Sí, com una diadema. Com una diadema, sí, en la poma. En la poma, també integradora de la cavalcada infantil. I este és el mag actual del que el parlava jo, Lola. Esa és la poma famosa. Ai, del mag de la poma, això vull dir. La poma famosa. Mira... Les noves tecnologies també envaeixen el símbol de la poma i així venen també reflectides. Porten l'iPad, el portàtil al cap, l'iPhone... I damunt van ballant. Van de superintel·lectuals. Mira que en seriós ho prenen, eh? La gent que està molt de rato en l'ordinador... Casi tots porten mulleres. Al final, casi tots porten mulleres. Ai, que bé se ho passa. Serà per ulleres. I fixa't que tenen que anar coordinades i tot, però es nota que és que estan disfrutant. Sí, porten molt de colorit en el vestit, va molt bé. I com es posen també del color de la pell per a que no passen fred les xiquetes. El que estàvem comentant, perquè i això que encara tenim avui una temperatura molt bona, ha vingut març, ha vingut ben, però quan no se sap, es veu que se ho agarren en previsió, quan no se sap la temperatura que faran, diguem, bueno, millor picar per excés que per defecte. Vam canviar la cavalcada de xiquets darrere i mos feia més fred darrere que davant. No ho saps mai. I no ho acertàvem, i enguany per lo menos, enguany hem tingut molta sort en el dia d'avui. La poma de Nova York, de la que parlàvem. És la gran manzana, no? La gran poma. La gran poma, doncs, així ho tenim. És a dir, el pomeral. A més, pareixen que vagin com estes de la sèrie famosa de Sexo en Nova York, que van com tipus Carrie Bradshaw, que sempre van comprant i van de tot. Amb les bolses penjades del braç i tot. El Paris Hilton i totes aquestes, no? No, és... Bueno, Paris Hilton sembla que no és a la sèrie, no? No, no! Estem mesclant conceptes, ja. Estic parlant de shopping. De shopping. Però superestiloses. No veus? Superestiloses per anar a Nova York. El seu bolso... El taxi groc mític de Nova York. No es falta detall, eh? I els que estaran i que nosaltres no es donarem compte. En la silueta del gorro de l'Empire State Building. No es falta detall. Dels edificis més emblemàtics, la camiseta típica, no? Tipiquíssima. Tipiquíssima. José, en qui tens? Bueno, pues mira, anem a agarrar alguna de les xiques que estan per així, a veure si... Mira, tu, vine. Empire State of Mind...
l'Empire State de New York, aneu totalment identificades amb la ciutat de Nova York, sí. No? Bueno, de què vas tu concretament? A veure, què portes? Conta'ns un poquet. Anem de, com de piges que acaben d'anar a... Ah, de compres, sí. No? I ho has comprat tot? Sí. Ah, molt bé, molt bé, doncs pues anar a disfrutar i no gastes molts diners que n'hi ha pocs, eh? Gràcies. Bé, tenen diners, van de compres com tipus Sexo en Nova York, a lo Falles. I ahí teníem, es podia llegir al cartell també la poma de Newton. I és que hi ha moltes pomes famoses, eh? Moltes. Feia referència a Joaquín al principi, que és un tema molt original, però és que sí que ho és, eh? És que s'han calfat molt el cap per atraure esta cavalcada. No és un tema socorrit d'una pel·lícula de Disney o d'un conte, és que s'han calfat molt el cap. A mi m'ha agradat molt el fil conductor i ara estem veient una comparsa que es veu molt treballada i molt de detall. I també una altra cosa que m'agrada és que és un tema, ara al final... Novedós, totalment novedós. A part de ser novedós, la comparsa agarra, a més d'una cultura, ensenya coses, sí, que també és molt important, que a vegades les Falles tenen un component, si no quasi principal, que és la cultura, hem de donar a conèixer també que no és només festa, no és només juerga, sinó també és cultura, i és molt important que els xiquets pues, ens ensenyis el tema de la poma, de la llei de la gravetat, que apareix a raïs d'ahir. Molt sàpiguen qui és Newton. Eso es. Ens comenten des de la Falla que la comparsa representa l'arbre de la poma de Newton en quadres de Magritte, un poema de Pablo Neruda gravats de Death Note, que es fa referència a la cultura manga, sí. I molts elements de les pomes més famoses de la història. Pues mira... Emilio volia dir alguna cosa també, que l'havien tallat abans. Sí, no, lo que volia dir era això, que estàvem veient la comparsa. La faena que té, la quantitat de detalls, sobretot els materials que es veuen, una mena de llaunes, no?, de reciclades. I tots els detalls cuidats al màxim, vaja. La veritat és que és, pa, que és una forma diferent. Lo que dona una poma, sí, és... Lo que dona una poma. A mi el tema ha pregut superoriginal. A mi també m'ha agradat. I com van també els xiquets que porten la comparsa? Es veus tranquils, no es veus atrafegats. Però com van també, eh? Amb el barret, sí, amb la pintura de la cara, tot cuidadet. Però que em referis que no pesa, que van tranquils, no els veus atrafegats, ni els veus... Es veus que van arrastrant-la bé, còmodes. I ara veiem el cartell introductor que estava Esther, la reina de la Falla, en el president Vicent, que a més és molt típic en quasi totes les falles, com han vist en la Vilanova, que el cartell que introduís a les reines infantils ara... és el president major i la reina de la Falla. I les reines són de la poesia Mireia Cuenca Ibáñez, de la festa Meritxell Gea Escrivà, la reina del foc és Clàudia Banyuls Martínez i la reina de la Falla és Martina Gregori Moreno, acompanyades del president infantil de Jorge Peiró Alcázar. I una sorpresa gran, perquè els dos que porten, diguem, els dos maceros que van al costat de les flors són el pare i el abuelo de la reina de la Falla infantil. Com aniran? Rafa, Gregori i Rafi. Aniran que no cabran. Són pares i abuelo. Això ni la xiqueta ni ningú sabia. Ah, no ho sabien? No, això ha sigut una sorpresa. L'emoció serà gran també, acompanyar imagina, a una filla, imagina, una neta en un moment com eixe. Ahí van tres generacions juntes en una desfilada. I són pares i abuelos són els que porten els pomells. Jo ho dic, m'emocione. Ai, Lola. Vegem dos tendències ben diferents, no?, de lluir el traje, amb contrast i engamat. Sí, sí, és que pa gustos colors. A mi és molt difícil que no m'agradi un traje. La majoria de trajes són bonics. Si estan ben elaborats, si estan ben cosits, no n'hi ha un traje lleig. Doncs ahir està desfilant, com dius tu, Rafa. Orgullosíssima Martina, en son pare i en sa abuelo. Ahir van tres generacions, juntes, juntetes. Quina foto més bonica, veritat. Sí, imagina. Thank you.
i acaba de passar la banda perquè anem a veure ja quina sorpresa ens han preparat des de la Comissió de la Falla vinguda a República Argentina. De globus va la cosa. Veurem què ens presenten perquè diuen que han gastat per a elaborar aquesta cavalcada globus. 30 rotllos de 200. De 200 metres, en total 6.000 metres de cinta de regal per a fer les cistelles, que després veurem, i les baixades del globus fins a la cistella. 92 rodes, 230 xurros. Són de xurros. Playa. Ah, sí, sí, dic, sí. Estic mirant, dic que ens semblen xurros de la platja. 100 metres de corda, 350 metres de tub de fontaner per a fer les estructures, 95 sacs amb els quals estan enganxats a la cistella del globus, i ahir veiem sobretot molt de colorit. Ens ha encantat. Han desfilat també ja una xicoteta comparsa de la falla ja vinguda a República Argentina, i anem a veure-la en tot el seu esplendor perquè, sens dubte, estan omplint el passeig de les Germanies de color. I, a més, van abrigadets, perquè mira estos gorros típics de russos que porten. Ai, José, contamos, en qui estàs? Bueno, estic en la falla, com esteu dient, avinguda República Argentina, amb aquest fantàstic avió, avioneta, que transporta estos tres menudets. Són els noms de xiquets, quins són? Ells àusies. Imma i Nico. Molt bé, i ells també participen, és el futur de la falla, i els heu col·locat així en aquesta avioneta fantàstica, no? Sí, són les mascotes de la falla. Són les mascotes de la falla. Molt bé, doncs en honor a les mascotes de la falla, ahí estan, en aquesta comissió, avinguda República Argentina, i amb aquesta avioneta que van volant fins al futur de la comissió. Una avioneta espectacular, espectacular, cuidar el detall també amb les cintes entrellaçades i ells d'aviadors que anaven tan contents ahí pilotant l'avioneta. I ahir veiem també els globus amb els pilots dels globus. Ahir veiem aquests xurros de playa. No sé si s'havien emprat alguna vegada ja en cavalgada. Sí, Joaquín en diu que sí. Pues li dona un colorit superxulo, m'agrada moltíssim. I a més dona unes formes, és un material que a més el pots jugar molt en ell. És... per la flexibilitat que té, no? És. I... les cintes de regals són cintes molt amples també pel que estic veient per a fer sí, han fet la cistella. La manereta l'han fet aixina. La cinta de regal és un material que lluís moltíssim. Al carrer lluís més que en la tele. Sí. Que per el brillo que té, també. I si és de dia, quan li pega la llum del sol, encara més. I és que no es falta cap detall. Tenim ahí els molinells de vent i tot, inclús. Tingueu en compte que la República Argentina és una falla d'època de gent i s'han currat, s'han pegat un bon curro en la cavalcada infantil. Sí, seria faena. Està a treballar perquè sí. Això tampoc es fa de la nit, es fan un rato. O sigui, es tenen hores fetes sí. I gent involucrada sí. Per a que ells que no tot... I no és una comissió d'aquestes que diem de moltíssima gent. Doncs ahí està, desfilant la falla vinguda a República Argentina, omplint de color el passeig de les Germanies i omplint de color els carrers de Gandia. Ahí van tots, amb els seus globus ben coloristes, cada un d'un color. Però vamos, la unitat de tema... I així tenim a les reines de la falla vinguda a República Argentina. I a la presidenta, la veiem al costat també. La reina de l'arte és Sofía Sivera Noguera, la de la poesia Laura Tomàs Barber, la de la festa és Susana Barber Boix i la reina del foc Maria Moreno París. Ahí tenim a la reina de la falla, que és Lucía Barber Guerola. Sí, que és filla de Laura, la presidenta. La presidenta. La seva germana de més va ser fallera major infantil. Laura, que l'ha vist així antes, en el 2009. I el president era Hugo Vera Rumbau. Sa mare va al costat, no la veieu. Sa mare és la presidenta i és la xica que veiem al costat. Que José, si vol, li pot... Ara, aprofitant que s'han aparat, si vol, li pot preguntar com a mare i com a presidenta. No sé si l'escoltarem perquè va passar la banda. Estem així, anem a fer-ho rapidet. Tenim, què tal, la presidenta, la mare de la reina de la falla. Mare meva, quina feina, Sí, la veritat que sí, però és molt de gust. Com ho portes tot? Molt bé, la veritat que molt bé, molta il·lusió. Ho pots combinar tot, pots fer comparsa, fer cabalgata, encargar-te de la falla. Sí, la veritat que sí. Bueno, n'hi ha que tirar del carro. Bueno, doncs ara a disfrutar i a gaudir de les falles i a veure la teva xiqueta. Molt bé, gràcies. Gràcies. Com serà també casa de Laura en plenes falles, amb la reina de la falla? Ella està acostumbrada en tots els crios que té i ella. I veiem ja el banderí de la falla del mercat. De la falla del mercat, que és precisament la comissió
d'Emilio, que està així amb nosaltres. Conta'ns, Emilio, què és el que anem a trobar? Sí, està fallant son a mi, és la meva. De què serà? Sí, doncs pues, enguany la cabalgata nostra pues hem volgut representar un poc la il·lusió que tenen els xiquets per disfressar-se i pensar en aquests moments en què els contes prenen vida. Ara, conforme vaig passant, pues, anirem explicant anirem veient també què és el que anem a veure. I és que és molta la feina també que feu des de la falla Plaça del Mercat. La confecció dels trajes, diuen que l'ha fet un grup de dones de la comissió, que es ficaren a tallar i a cosir justament després de Nadal. O sigui, que porteu ja temps elaborant-ho, porteu un parell de mesos. Què seria sense elles? És a dir, la faena és espectacular. Ahir veiem a la incombustible Marola. Ella sempre està present, està molt clava també en el món de les falles, Sempre. Mira, van ballant. Així tenim. Què és el que podem veure en esta primera comparseta, Emilio? Els nostres xiquets voldrien poder disfressar-se i que els contes es feren realitat. Sí, així el que estem veient pues, és un grup d'animalers, ratolins, carabasses. Són convertits per les fades en fantàstics cavalls i carruatges. Ens recorda aleshores un poc el conte de la Ventafocs, no? Correcte, està basat en la Ventafocs. Els barrets són espectaculars, Mireu-los, estan com ullets, trençats o entrellaçats, ullets, no? I les cintetes. Les cintes estan com... No, que estava dient que la Ventafocs és la Cenicienta. La Cenicienta. Sí, perquè igual n'hi ha gent que diguem Ventafocs i no sabem. Sí. Per això dia jo també abans que lo de Juventus seran les lentejueles de tota la vida, que si no, molts ens despistem per el camí. Ai, mira, els xicotius de la falla també. A lo millor es cansen d'anar en el carret i també les mares els han d'agafar el bracet. I així tenim més animalets que trauen des de la comissió de la falla del mercat. Agarra-les de la maneta, quina imatge més tradicional. Les dos carabassetes. Les carabassetes que després es converteixen en carrossa, clar. Correcte. I així tenim els ratolinets que es convertiran també després en els fantàstics cavalls que tiren de la carrossa. Mireu que xulos estos també, perquè pot ser jo estic acostumada a veure que va al mig de la disfressa, però ells van davant i darrere porten la resta del cavall. I així la Ventafocs amb el príncep. Correcte, és el que estàvem parlant. Ens engaranem pues, per a poder gaudir de la companyia. Se'n van al ball de gala. Fa molt, veus, mira, el que diem de la música. Fa molt perquè la gent, perquè sí que ets i els majors, vagin menjant-se de tant en tant anar portant els bafles. Mm-hmm. I la musiqueta anima molt, tant a la gent que està mirant-ho i a la gent que participa en la cavalcada per poder-se menjar. Perquè si no saps la música no el pots menjar. El menjes de memòria, sí. Que dic jo. I així tenim les fades també, que van acompanyant a la Ventafocs. I més gent que va desfilant des de la comissió de la més falla xiquets, Plaça del Mercat, més prínceps i princeses... Ah, doncs porteu prou xiquets, Sí, la veritat porteu que... Porteu prou, xiquets. Nosaltres, quan comptes els fallers que som i arriba l'hora de la cavalcada, sí. Dius, ostres, l'han eixit tots, l'han eixit tots. Porteu molts. Ah, clar, és que van tots engalanats, això són tots els convidats. Que van al ball, clar. Que van tots amb les seues millors gales i amb els seus millors trajes. Des dels més xicotets, mira que boniques. Les princeses, com els encanta vestir-se de princeses les xiquetes menudes, És una cosa massa. Jo m'imagine peleant després amb les mares per a llevar-los la disfressa. Sempre. Jo això ho he viscut en la meva nebodeta, Sí. I en casa. Passa'm això, passa la sabata, passa la sabata, ara, tacó. Després de la cavalcada sí que sí. Es poden tornar a disfressar, però hauran tingut que pelear les mares per a que no se'l posaren abans del dia D. Sobretot les sabates de tacó els encanten. I quan es comences a pintar-les, el que més els agrada, maquillar-se... Mesquetes que una bassa d'oli. Sí. Mira que contentes van elles. Desfilant, cada una d'un color, i és que van ben ataviades per a eixe ball de gala, sens dubte. Els prínceps, també, el príncipe azul, i és que van de azul. Príncipe blau. És que... I així tenim la fantàstica carrossa on tenim a les reines... El mercat sempre s'ha distingut en les carrosses. ...de la falla del mercat. Tenim un plànol tancat i ja estem veient que va a ser increïble. Déu, és espectacular,
Ahí tenim la lluminositat que té la carrossa. Sí, sí. Pues si vegem a la Reina del Foc, si que és Aida Pardo. En casa ben a vist. Clar, en Calluís més. I un poquet més cap a dalt, darrere d'Aida, veguem a la Reina de la Falla, de la plaça del Mercat, que és Marta Rivera Ramos. Sí, la mare de la Reina Infantil, que és Cristina, va ser fallera major infantil, junt a la germana de Pep Lloretano. En l'any del centenari. No, va ser de... En Pep Lloret, sí. Fixa't, és que la tradició fallera i el que dieu també, com lluís, no? I això que encara no és de nit, eh? Però com lluís, que vaja il·luminada, sí, també la carrossa. Si m'era segut més de nit, en casa veia més. En mitja horeta més tard, doble lluïdora. En cas veu més, perquè mira si porta llums. I fa també que la llum de la mateixa carrossa fa brillar moltíssim més la purpurina. Clar, el daurat, tot el daurat que porta encara... Caramba, quines carrosses estan traient en la infantil, eh? Així tenim unes carrosses, però de alt nivell. El jura de carrosses ho tindrà complicat. Ho tindrà complicat de veres. Hi ha hagut anys que n'hi ha hagut tres carrosses... I no ha arribat. I precisament acomiadant la comissió de la Falla Plaça del Mercat, aprofitem també i acomiadem a Emilio Pérez, però que està amb cregueu. Nosaltres, esperant l'hora que li diguem adeu, perquè ell se n'ha vingut aviat en el seu blusó perquè se'n va fer feina ara mateix, se'n va a la cavalcada. Anem a acompanyar a la baixada de les Reines i a disfrutar un ratet en tota la companyia dels fallers. Ale, pues, Emilio, que vaig molt bé. Moltes gràcies per haver-me convidat i ha sigut un plaer, una gran experiència. T'esperem un altre dia, Emilio. Quan vos has rubicat. Vinga, moltes gràcies. Ale, gaudir. Uno que se'n va a fer feina, nosaltres es quedem... Se'n va al convit, que diga lo que vulga, se'n va al convit. Ah, sí, teniu picaeta després. Se'n va al convit. Ja m'heu pillat, se'n va al convit. Bueno, pues ha començat ja la Falla Service, sí, també a presentar la seva cavalcada. Ja ha tingut que parar el banderí perquè passara tota la gent per el pas de peatons. Tindran que passar també, Lola. No, però justament en aquest moment però era... ha tallat... A veure, José, què ens diu, José, què ens diu? Mentre Emilio se'n va al berenar de la Falla, jo estic disfrutant d'aquesta comissió Falla Service, que s'està deslumbrant amb aquestes disfresses, no n'hi ha que perdre-li la vista perquè són també molt, molt boniques, i la veritat és una falla amb pocs membres, però que està treballant molt. Què tal? Hola. Hola, bueno, tu de què t'encarregues concretament de la cavalcada? Què fas? Soc la secretària. La secretària. Ai, sí, ni més ni menys, no? Bueno, de què va? Conta'ns un moquet de què va la vostra cavalcada aquest any. Pues mira, és la història de Pinocho. És la història de Pinocho. Reyes, Geppetto, Pepito Grillo... Tots són personatges, no?, que van i venen. Sí. Molt bé. Quants membres, quants xiquets més o menys s'hauran eixit en aquesta cavalcada? 36 xiquets, no està mal. És un número prou bé, acceptable, no? Bé, podien ser més, però bueno. Bueno, l'any que ve més i millor. Pues sí. Enhorabona i gràcies. A tu. Ahí está, la comissió de la Falla Serpis. Sí, pues continuem gaudint de la desfilada de la Falla Serpis, en vist ja de ben xicotets, i ara continuem disfrutant d'esta cavalcada que han anomenat Pinocho. Imma Bosca és la persona encarregada o la delegada de cavalcada d'esta comissió, i en total diu que trauen 36 xiquets i xiquetes. Mira, molt bonic. Sempre és una falla que per a traure pocs xiquets, però sí que cuida molt la cavalcata infantil. És poc, però bo. Ho diem la setmana passada, Ximo, ja, veritat. De veres, és poquet, però molt bo, el que trauen. Molt elegant, molt elaborat, molt ben acabat, i en unes idees molt, molt novedoses. I estem, bona veritat, estem mireu, veient el rellotge, un botó. El rellotge de Geppetto, com s'anomena Pinocho, pues, la cavalcada. Mira, quina... Fins les manilles de donar-li corda darrere. Aquestes, diguem, peces més menudes, sempre es dic com una Maria Cristina. Va jo aclarir-me de les Maria Cristines del Grau. Ja vos ho contaré això un altre dia. I mireu que ben cuidaeta i que ben acabaeta està. Exacte, és el que estem dient. Per el volum de gent que és en la comissió Serpis, una falla nova de més, tampoc som molta gent. Òbviament no poden traure un número de xiquets elevat com el que hem vist en el mercat o hem vist en falles més nombroses. Clar, no per això volen desmereixer-ho. Exacte. És més, és que se la cuiden moltíssim, jo ho sé. I ara venen els ninotets, els pinotxets, dins de la balena, clar, quan se l'engul la balena. Efectivament. La baleneta.
sempre que la presidenta del service, Anna, mos ho diu. Sí, no sé, mos ho cuidem molt, mos ho cuidem molt i demés, però clar, lo que no tenim tampoc matèria per a poder traure més gent. No poden, però veus tot el que hem tret, molt relegant, molt rebent a cabaet fins i molt fi. Fins i tot els cartells, que és la balena amb el Pepito Grillo, tot cuidadet. Cuidadet. Diuen que tot ho ha elaborat, a més, la gent de la comissió, sí, totes les disfresses, i que, a més, fins i tot els mobles, tots els detalls, estan fets a mà per Toni, que és de la comissió i que és el fuster de la falla. Ahí tenim les reines de la falla Serpis, que és la reina de la festa, Gisela Díaz Moreno, la reina del foc, és Nerea Beltrán Terrades, la reina de la falla, Sònia Ros Villarejo. També ens posen, que ho agraeix moltíssim, el nom de la madrineta infantil, que és Andrea Torrubia Navarro. En la major vam patir perquè no teníem ninguna. No, quasi ningú ens ho envia, però de la falla s'ha enviat. Diguem també el nom del president, que no se mos passe, que és Pau Bonet Bosca. Va amb un altre faller de la comissió, que és Álvaro Paz Carretero. Clar, sí, quan més informació mos donen, mireu el ramellet que va a conjunt de la cabalcada. Sí, ho heu vist, el que diem? La que seran poquets, ja, però mireu com cuiden els detallets i les cries que dir d'elles. Quina xiqueta no va guapeta. Jo sempre dic, mentre vaig amb ben vestidetes, qui no va mona? Van ideals totes. Doncs ahí està, Sònia Ros, la reina de la falla. Hem tallat abans a Joaquín, que volia dir-nos ara. És que, però per a que ho sàpiguen els telespectadors, és que quan ve la música callem, no es pensen, perquè vostès notaran que callem de colp, i és perquè veiem la música, i és per a que vostès la puguin gaudir. Ja ha passat la música. Bueno, pues esperant a la falla venir redrà, Joaquín, que se t'havia quedat. No, se me n'ha anat del cap. Doncs comença, mira, en la caloreta, en el caloret que tenim, comença a desfilar la falla Benirredrà amb la temàtica de l'hivern, un fred que pela. Així és com han titulat la seva cavalcada, i així vegem estos simpatiquíssims xicotets de la falla de pingüinets. Mira. Que tranquil·lets. Li fa gust que van. 1, 2, 3, duerme, cau en seguida. Pingüinets i pingüinetes. A més, van... A més, han de cuidar sempre la disfressa dels més xicotets, de les mascotes, es podrien dir, a més, es fan d'una manera que siga, a més, que abrigui molt, perquè clar, és molt important, ara ja són quasi les 7 de la vesprada. I comença a refrescar. Comença a refrescar. Mira els ninos de neu, que ideals. Amb el muèrdago i tot, com es diu en València? A veure vosaltres que domineu més. Porten tots els detallets, fins i tot la granereta. I que contents que van, botant i ballant. La Carlota del nas, tot. Mira-los. Que contentets. Sí, i és que porten també música, que és molt important. És que això també anima la gent que està veient-la. És el que vam comentar ja la setmana passada, que, a més, tindre un punt de música ja és important. I ja falles que poden tindre fins a 2 i 3 punts de música i fa la cavalcada més amena i molt més divertida. Ara que està tan de moda el Frozen, m'imagino que serà alguna cosa relacionada, no? Com les reines de gel, etc. Princeses també, però del hielo. Seran les patinadores, no? Perquè diu que ens comentaven des de la falla que volen plasmar també tot allò bonic que passa en l'hivern, que sempre associem l'estiu a la diversió, a l'esport, a l'alegria, i en l'hivern pues, ho associem a coses tristes, però que no. Que en l'hivern també es pot jugar amb ninots de neu, es pot patinar sobre gel, es poden fer moltíssimes coses. Veiem ahir la música que estàvem parlant abans, a més la falla Benirredrà, agarra, i crec que és este cotxe o este l'equip de música que gasten, que fan una rifa d'una cistella de Nadal, a més que és espectacular la cistella de Nadal que rifen, clar, la venen per tot el poble i de més, està tot el poble sempre ambientat, en l'època de Nadal van pegant-li voltes en el cotxe i la veritat que fa molt de soroll. El muèrdago que dies antes es diu Vesc. Vesca. Ho has buscat i tot. No, és que estava apuntant, tu saps que m'agrada anotar-me-ho tot. Tu, hasta l'últim detall, per dir a veure què trauen de nou. Mira-les. M'agrada apuntar-me-ho tot sempre. Que guapíssimes les xiquetes de Benirredrà. Pues van d'esquimaletes, no? Sí, porten inclús el seu iglú, que van arrastrant el seu xicotet iglú. Porten la casa darrere, vama. Per a fer un bon veredicte, Susà, tens que tindre en la mà tota la informació possible. Per tant, quan a mi em diuen, Lola, tu què opines? Jo trec el paper... Per argumentar-ho. Així tens tot apuntat. Mira, l'iglú al que fèiem referència.
I a més veiem que és una, la comissió ben retrat, sempre les cabalgates, les cuiden, cada vegada anys, van fent el millor, i a més tenen matèria prima, que dic jo, que són, tenen molts xiquets, sí, i clar, xina, una cabalgata no és el mateix en 40 xiquets que en 80, i ara quan veiem la Falla Màrtirs, que ja mos van, la companyera Gemma, que va estar així amb nosaltres, sí, va estar la setmana passada, que tenim 123 o 124 xiquets, i apaga i vamonos. Es fa molt la bonica, la veritat és que venim. Però bé, sense desmereixer el que parlàvem abans, sí, de la Falla Service, que és una cabalgata preciosa. Ideal, clar, ideal. Però sabeu el que ompli? Mira, clar, és que dona un colorit espectacular. Pots permetre el luxe de fer moltes comparses. Moltes comparses, que significa una bona cabalgata. I recordem el que dia Joaquín abans també, que tots porten el seu complement. En aquesta ocasió també, els esquimalets amb la seva canya de pescar, el peixet ben lluïdoret també, amb unes teles ben... Vius que ressalten, veus, es van de verdet, doncs pues el peixer roxet. I el que veiem al principi de la desfilada, comencem en tonos més neutros, més tal, també buscant el color del dia, i ara ja es comencem a veure colors i materials que fan jugar en la nit, perquè el qui és el delegat de cabalgates i demés... Pensa també a l'hora que l'ombre és principal. Així venen patinants, així venen totes sí, amb els per patins això feia peus. Referència també que l'hivern es poden fer moltes coses divertides, entre elles patinar sobre gel. Clar, com que als carrers no tenim gel, doncs clar, duen patins de rodes, però fan referència a això, al patinatge sobre gel, pues i bé. No sols anar patinant, fixa't en les mans també com porten una coreografia. Sí, van ballant, les reinetes. Anem mira, a veure... Mira el ramellet, que també va conjunt, ho sap. També és amb una temàtica hivernal, no? Sí. Està com nevat per damunt. Anem a veure la reina de l'art, que és Clàudia Gallego Aparici, la reina de la poesia, que és Paula de Ancos Gasque, la reina de la festa, Núria Franco Jordà, la reina del foc de la Falla Benirredrà és Gemma Canet Marí i la reina de la falla és Noelia Sáez Castellà. El president infantil, al qual veurem darrere de la reina de la falla, és Òscar López Sánchez. Tota pleneta, tenen a totes les reines. Totes les reines. Eh? I les majors també, i madrina. Imagina't. La reina de la, la reina de la poesia és nebodeta, és cosina de Clàudia, la fallera major infantil d'enguany. Doncs pues tindran un comboi en la família que no veges, eh? Sí, sí. Pues el lema de la Falla Benirredrà és pocs però valents, però em sembla a mi que l'hauran de canviar, eh? Perquè ara, cada ara ja vegada són molts. La veritat que estan música... aconseguint en moltes activitats, a més són... Ja passa la banda de música i ens contava Joaquín que fan moltíssimes activitats sí, a la Falla Benirredrà. Sí, fan els bunyols típics, els diumenges i demés, i a més el poble està volcant-se molt en la falla i estan aconseguint... És un poble molt festero. Sí, sí. En Benirredrà i si hi ha jo quan era xicotet... Jo és que sóc de Benirredrà, i en Benirredrà i si hi ha jo quan era xicotet en la falla. Pues en Benirredrà ho celebren tot. El mig any, l'any sencer. Normal. La festa de no sé quant. Clar que sí, la con, festa de con no sé toca, quinto. Con toca. Bueno. Pa què anem a passar el museu mal si podem passar el museu bé? Però el dia que passa, el dia que no torna, ja ho has per vist, això mateix. Que avui estàs bé i el rato rodat el coll, s'ha acabat. A disfrutar i a gaudir. Efectivament, això gaudir, és el que passa. Que I aquest concepte, no concepte l'han agarrat ben la falla de Benirredrà i l'esplaten al màxim. Ese és el concepte de vida que té que agarrar la gent. Bé, que ens n'anem baix del mar, Lola. Que ve la falla Marquès de Campo, Perú. Vanessa Valls torna a ser la delegada de cavalcada. I anem a veure què ens ofereixen aquests mons submarins, que és el que ens mostra, perquè... No fan en si una crítica, ja que es tracta de la cavalcada infantil, sinó que van a contar contes sobre el que es troba en la mar i baix del mar, els contes del mar. Sobretot, il·lusió, somnis, colorit, perquè mira, si se ho posen bé. Ja venen els nanos, mira que mira, ho ha fet, la sireneta. L'estrella, el carranc, que ho té tot. Porta de tot, de tots els animals de la mar. Diuen que el primer grup de peixets que veurem, bueno, ahir van els xicotets de la falla i a continuació veurem un grup de peixets que fan referència a la pel·lícula de Buscando a Nemo, que el traje els han confeccionat en foam i que les escametes, ara ens fixarem bé, són de fieltro. El gorro va en goma eva,
i que ho han confeccionat tots ells mateixos. Mireu, escameta per escameta. Ah, i van fent pompetes també, clar, com que estan baix la mar. Sí, com estan baix la mar, són els peixets. Està graciosíssim la disfressa, clar, eh? I combinen també els colors... Mira. Ai, que se fa tard, que ja arribé, que vaig. Combinen els colors plans en colors també més brillants per a donar-li aquest toc. Perquè ja estem cara a la nit i demés, i ara ja intentem destacar aquests colors brillants i demés per a ser més impactant la disfressa. A partir d'ara ja ho veurem com va pujant el to de les lluentors, que diem. Purpurina, tot en tonos per a que la nit es veguen, perquè la il·luminació no és suficient per a que es vega bé tota la feina. Tens que portar sempre més detall, més llums, saps? Més sí, farols. Sí, venen més brillos també. Veus? En este grupet de l'Atlàntida. Sí, senyora. Ens traslladen fins a aquest fantàstic regne de l'Atlàntida, fins i tot el carranquet, no?, que fa com de broche també. Està tot cuidat al detall. Des de l'hora que ha pegat, això de la princesa de la Xel, veritat. De Frozen, de la pel·lícula. Frozen, sí. Ha pegat moltíssim, sobretot en els crios. A més, la comissió de Marques de Campo està d'enhorabona perquè ahir es van portar el ninot. El ninot indultat. El ninot major de la secció segona. Un ninot molt xulo, és Arturo Torró fent surf, fent unes lletres de Gandia i demés. Que, a més, jo convido a tots els que estan veient-nos a que vagin així a la Casa de la Marquesa, que estem així propet, a veure l'exposició, perquè la veritat que... Ah, que estan exposats en la Marquesa, sí, no? Però l'acte va ser en la Vital, em sembla, ahir, pot ser? No, que es va fer? Ahir en la Vital també es va fer alguna cosa. Va ser també en la Marquesa, en el pati de darrere. Mm-hmm. I jo convido a tots, perquè la veritat que les Falles de Gandia fem un esforç any rere any en superar, i cada vegada l'exposició, el nivell és molt més elevat. Jo vos convido a que aneu i a que mireu tots els ninots. No vaig a dir-vos quin és el que més m'agrada, però ja ho veureu. Ja aneu i mireu-los. Però cada un té el seu gust, clar. No, però valen la pena. Valen la pena. Ara n'hi ha que tenen un faenon increïble, que dius, això no es pot pagar en diners. I estem, és un ninot. Estem veient la comparsa de les sirenetes, sí. De la falla Marques de Campo Perú. Porten les columnetes del palau de baix la mar i elles semblen una sireneta. Ai! José, avant! Así está ya Vanessa Baix, la delegada d'esta cabalcada de la Falla Marques de Campo Perú. Vanessa, quant de treball, quant d'esforç? Moltíssim. Fa una setmana de diferència que n'hi ha hagut. La veritat que estic molt contenta de la meva comissió, de tota l'ajuda que he recibit. I no res, m'encanta. Sou poquets, però que valents, eh? Valents, molt valents. Mos ha costat el nostre. Ahir de nit al Baix, des del divendres sense parar, con lo cual un cap de setmana llarg, però bé. Jo puc donar fe perquè passe per allí, per el casal, moltes vegades que vaig a casa, i passe per allí i veig sempre ahí treballant, el casal obert a altes hores de la matinada. Que barbaritat, eh? A totes hores, ahí a totes hores. Ahí està el resultat, Vanessa, enhorabona. Gràcies. I és que, a més, gràcies, José, per aquesta entrevista, Vanessa, la delegada de Cavalcada. I és que, a més, els fallers valeu per a tot, eh? Jo l'altre dia ho pensava, dic, si tinguera que muntar una empresa, llogaria falleros, perquè feu de tot, és que feu de tot. I sense cobrar. Bueno. Són barats, i sin barats. Això és per afició, ja. I sin barats, de veres. No és que sense cobrar, és que, a més, la falla, com tots els bicis, perquè és un bici, costa diners. Jo no sé si és masoquisme o quin nom posar-li, ja. Però això és gust que... per la festa, diguem-ho així. Així veiem esta fantàstica carrossa de la preciosa, Falla Marquès de Campo Perú. I damunt d'ella, de nou, em lleve el sombrero perquè tenim també al president infantil, Aarón Vizcaíno, i darrere d'ell tenim a la reina del foc, que és Mar Pérez Farinós, i a la reina de la falla, Selena Femenia Lozano. Molt guapeta, molt de colorit. Mira lo que està ben dient de les llums, dels brillos, de com, les medusetes davant, a les conjunteta, tot a conjunt, que és el que a mi m'agrada, que vaig a conjunt. Que hasta que no mos donen l'ordre no podem parlar. Que vostès tenen que sentir la música, és precís, que estem en falles ja. Estàvem comentant que veiem... Ara ja podem contar cosetes. Com que estàvem dient que la falla del mercat ha portat una carrossa molt xula, però dient, mitja horeta després hauria sigut millor. Així ja ha passat quasi 20 minuts des que ha eixit el mercat i en esta, la llum ja lluïa molt més. Mm-hmm. Molt més. I fixa que no és de nit del tot encara, però... No, encara està entre dos llums, però ja ha caigut. Ja però ha caigut, bueno, el dur ja. Il·luminació també, la del mercat, reflectia tota la purpurina que hi havia al voltant sí, i es veia ben bonica també. Sí.
Estem esperant que passi també per davant de nosaltres la Falla Beniopa. La cavalcada que ha preparat, la cavalcada infantil que han preparat des de la Comissió de Beniopa, es desenvolupa a bord d'un creuer. I és que, clar, com hi ha polèmica ara en els creuers, ells també ho fan servir per a fer un poc de crítica. Les delegades de la cavalcada infantil han estat Susana Martí Estruc i Anna Martí Estruc. Beniopa també està d'enhorabona, que ahir va fer doblet en el Ninot Indultat. Es van dur l'infantil i el major. Els dos? Els dos. Sí, l'any passat també la seva secció. ja ho va aconseguir, ja fa anys que aposten per este guardó, i de fet l'any passat va aconseguir el millor ninot gran, sí. Però l'indultat, sí. Per estar militant en secció primera, es van emportar el millor ninot de tota Gandia. Clar, però això també perquè centren la seva atenció a lo millor en una figura especial. I... Home, realment Beniopa últimament està centrant atenció, està tocant tots els palos. La veritat que fruit d'això és el resultat de l'any passat, que van obtindre molt de banderí. I ha d'entrar, els cartells són una preciositat, eh? Però quin temps tindrà este xiquet? Què porta el bracet? Mesos. Mesos? Mesos. Com tots els que van darrere. Ai, és mira, molt xicotet, és molt xicotet. És un ninet i allà va ell de capità. Que gràcia, per favor. I, bueno, no sé si serà la mare la que el porta al braç, però va desvanida. A veure, José. Fixa't, Jesús, quin és el teu, Jesús, quin és el teu? El meu, el tercer, el tercer. El tercer. Està Ausias. Bueno, estan totes els fillolets, les mascotes d'aquesta comissió, de la Falla Beniopa, que aquest any, bueno, estem d'enhorabona, ja que hem aconseguit doblet ahir amb el ninot major infantil. I este any jo vos recomane que li feu una miradeta a la seva comparsa, perquè és espectacular, a bord d'eixe creuer, que és magnífic. Ens anem a viatjar. Doncs viatgem, però a més amb un creuer de luxe, perquè quins capitans, quina tripulació mira, tenim. Ja venen. Ai, què seran? Els cuiners, no? A voler. Els chefs, no dic jo. Ai, van carregats. Ai, que graciosos. Que porten tot el menú allí penjat i tot. Ai, que graciós. En tot el menjar a modo de falda. I aquell en la pizza, xica. A modo de setieta. Paella, porta. Una paelleta. Serà una fideuà? No, serà una paella. Porta mejillons. Porta mejillons. Bueno, arròs. I en tot creuer que es precie... Un bon casino, també. Ara veurem quins jocs trobem ahir a la sala d'entreteniment. Els cartells molt cuidats i, de moment, la cavalcada molt guapeta. Molt de color. És que el color no pot faltar també en una cavalcada infantil, no? Els xiquets requereixen això. Ni en la major tampoc. Ja la setmana passada veiem com la Falla Beniopa va treure una cavalcada major molt bona, molt llarga, en 8 o 9 grups. Crec que encama gran més la xicoteta. 80 xiquets porta la Falla Beniopa. La xicoteta està encantant-me, està agradant-me molt. Ahí tenim, com diem, el casino, on trobem les màquines escurabutjaques. Escurabutjaques, diuen. Exacte. No, en tots els creuers, que hagi pogut anar a un creuer i de més, veu com estan els cuiners en el bufet lliure. Ara tenim el casino, que... tots tenim, la majoria de creuers porten casino i joc. I porten, en les barres porten, uns porten daus, altres... Ah, no, porten els dos daus, el mateix, daus i cartes. Sí, pensava que un es porta en daus i els altres cartes, però no, els duen igual. Esta és la nevada de José Vicenç, que ha passat de Rapafuig, me l'he perdut un poquet. I així també tenim tota la galeria comercial que ens ofereixen els grans creuers, per a que ens els gastem. La caixa registradora al cap. Ens venen de tot, els creuers, vegem també les xiquetes carregades amb aixes borses de souvenirs. Han arrasat tota la tenda. Que contentes van, quan es disfracen, és que els xiquets és una cosa increïble. I els majors també, Susana. També. Dóna fe. Sí, el tema de... Dóna fe. A tots mos agrada més, perquè és molt més tendre, podríem dir, sí. Veure els xiquets que estan... disfrutant, estan gaudint i a més van super orgullosos en la seva disfressa, siga quina siga. El tema de xiquets és que és això, el que està dient Ximo. Però els majors s'ho passen, mare mia. Tots van guapets, és a dir, soles ja, el fet de tindre ser tan xicotets, el causa una tendresa important. I entonces, es trobes a tots guapets, damunt ells. No deixa por el ridícul, ells no la tenen, ells no la coneixen. Clar. Ells se van vestits i se'n al carrer, o ploren que no valen, o ells se'n desvanits. Mireu, m'encanta aquesta disfressa, són els còctels, i és que no es falta detall. La...
la sombrilleta, la llima, San Francisco, el sucre, ¿no? El sucre que duen. San Francisco, van de San Francisco. El sucre que duen y es cambrers, míralos. Uns cambrers de luxe tenen así a la falla Beniapa, Mare meua. Sí, la veritat que el tema l'han agarrat i han fet un fil conductor molt bo que va seguint totes les etapes i a més que té un creuer, que a més és molt important per a una cabalgata no dir un tema i que van veure la disfressa, que no és aquest tema, és molt important seguir un fil conductor. I els cambrers que estan esperant a l'entrada de qualsevol espectacle, d'això oferint el còctel, amb tots els creuers. I mireu, mireu, I quin, bufets, sortit, bufets, quin sortit tenim de còctels i del que vulguem. I per la nit, com no, en els creuers que tenim, espectacle, música, ball, doncs això és el que anem a veure també a continuació, això és el que ens ofereix la Falla Beniapa. M'està agradant molt, també, el que ha tret la Falla Beniapa. És molt important el que dia Joaquín, també, aquest fil conductor que van contant-nos per etapes, que és el que anem trobant. Doncs ahí tenim un espectacle com de majorets o alguna cosa així, la veritat. Sí, les animadores del creuer, en tots els creuers n'hi ha gent que es dedica a que tot el temps els passatgers el tinguin ocupat, en que no tinguin el seu temps lliure, el tinguin ocupat en moltíssimes activitats. I elles són les animadores del creuer. A més, com hem vist antes que estava en el còctel, tople de còctel. Mira, dile a José agarramos a Ferran. És el que gasten per a camuflar un poc. Que també és el delegat de cavalcada. Que gastaven, perdona? Que per a camuflar el que són els altaveus, la bateria i demés, i se fan sempre uns carros i demés que són integradors en la cavalcada, i així pues, no es veu el bafle com a tal. És veritat. Mira, les comparses, que boniques, les de la Falla Beniapa. És una comparsa de bussejadors, i clar, van dins de la gàbia, no? Ara s'ofereixen també, hi ha creuers que ofereixen això, submergir-te i nadar amb taurons, etcètera. Conta'ns, José. Ja tinc a Ferran, ja tinc així el creador de la comparsa que anem a veure, segur que una de les millors de Gandia, si no que diga el contrari. Ferran. No, de les millors, de les millors. Per lo menos ho intentem. Bueno, contar-nos un poquet, que ja la veiem de fons, com tant de què va un poquet les comparses. Vale, con la cabalgata va d'un creuer, cada grupet és el que tu podries trobar-te en un creuer. Pots trobar-te casinos, pots trobar-te tendes i pots trobar-te diferents activitats, com seria bussejar baix del mar, entonces ells van de bussejadors. Uh-huh. En el fons marí, en la jaula de seguretat, el tiburó, tot. Com sempre, el vostre grup, la vostra gent innovant i fent espectacularitat en cada una de les comparses esta vegada. Ho veiem, veiem també que hi ha pompes de jabó, no? Hasta el mínim d'edat tenim que cuidar-ho, si no... Molt bé, doncs Ferran, enhorabona. Està dient Lola que és molt bonic, és preciosa. Molt bonica. Gràcies, gràcies. És molt lluïdora i efectivament veiem la gàbia de seguretat que és per a quan baixen, per a fer snorkeling. Snorkel. I també està cuidat doncs, tots els detalls que van al voltant, per davant, per els laterals, per la part de darrere tenim un cofret i tot també, està tot molt, brillantet. Molt I com realça aquesta tècnica que estàveu contant-me vosaltres, que són com cintes de regal, són no? Són les cintes de regal, a pegar... Fetes com un bucle o alguna cosa així, no? No? Ho grapen i ja tenen ells una gamma de colors d'estudiar i de més, que a més costa molt, i van una darrere altra al costat i fan el que és ja la forma i de més. Ja ho van treure fa 2 o 3 anys, no recorde bé. Sí, en les granotes del rugby. En les granotes de rugby i de més. Per mi va ser deixar la comparsa. Sí, crec que no vau tindre premi. Però per mi va ser... No va tindre premi, però crec, recorde, estic tirant de memòria. Però a més va ser per a mi una de les comparses més boniques, perquè era una comparsa molt neta. I a més estàvem... Recorde jo que aquesta cavalcada també la vaig retransmetre jo junt a Domingo de Màrtirs i estàvem apegats, perquè clar, nosaltres no estem veient-ho en directe, estàvem apegats a la pantalla de la televisió dient, què és? De què està fet? Estàvem també un poc, perquè era molt innovadora. Pues molt lluïdora, mira, no és molt aparatosa, és molt senzilla, ja veiem a les reines, Susa. Però és que de vegades també per més gran no significa significa, exacte. La reina de la festa és Paula Marcos Solves, la reina del foc Ruth Moreno Banyuls, la reina de la falla és Ainara Tarrasó Castellà i darrere d'Ainara fixa també els ramells, que bonics. Sí. També a relació amb el tema. I darrere d'Ainara porten el president infantil Izan Gandia Castellà. I al costat va son pare, Santiago Tarrasó. Míralo. I al costat va son pare. És que no cap, dins d'ell.
somriure. És el pare. Ai, contes, molt bien. Contes. Company, no digueu que no és preciosa esta xiqueta. És el meu ull de tret, dret. Dir-li que li sembla a sa mare. Diu que el que sembla a ta mare. A que sí? Sí. És molt guapa. És Ainara Tarrasó, reina de la falla aquest any. Els seus pares són falleres d'arrels. I ella, com estàs vivint, Ainara? Bé, la veritat és que molt bé i sobretot de les reines. Clar, i a més ella està disfrutant seu una fallera de soca i arrels única i preciosa. Ahí la teniu. Gràcies, Ainara. Gràcies, José. José també que està desvanit de poder entrevistar la seva reineta. Clar. És la seva comissió. Escoltem també la música que passa per davant de nosaltres. Joaquín comença a posar-se nerviós, comença a traure pòsits de tots els costats. Què ens tens que contar, Joaquín? Perquè és que comença a desfilar ja Gandia fa por, que és el títol de la cavalcada que ofereix Roís de Corella. Conta'ns, quanta estona, quants mesos heu tirat elaborant-la? Quantes hores sense dormir? Pues la veritat que tenim sort en la comissió perquè hi ha un grup de jovens que enguany ha sigut Lídia l'encarregada un poc de dissenyar i de traure endavant com a responsable la cavalcada que es claven ahí dies i hores. Enguany el tema és una espècie de Halloween, podríem dir, i tots els grups que portem, els 5 grups que portem, és en relació a disfresses de Halloween i tot el que integra en si la festa i com ja bé diu el lema de la falla, Gandia fa por. Els cartells també molt guapets, Ximó, molt guapets, molt elaborats. És que, a més, els cartells, nosaltres, és el primer que fem. El primer que es fa en la cavalcada, antes dels disfrets, són els cartells. Es fan i es guarden. I ara comencen ja a desfilar aquests grups dels que parlàvem, el grup de bruixes. I és que sí que dueu crítica, perquè gira tot entorn a les eleccions que s'apropen, a les municipals. Sí, a més, bueno, cavalcada, bruixes i bruixots, sí. Em sembla. La cavalcada infantil mireu el colorit, també el ha de tindre crítica, per molt que siga infantil i de més, també ha de tindre crítica perquè és un dels apartats a valorar. Mm. Sí, ja, però no és el mateix. No, és diferent, no però els xiquets moltes vegades, no sé si l'acaben d'entendre o no, sí, no? Els xiquets simplement es disfressen, se ho passen bé. Sí, però els cartells sí que han de portar la crítica. Sí. Doncs ahir veiem les bruixes, que els polítics gandians ens enganyen amb dolcets per a tindre a tots contents i amagar la realitat. I a continuació, les aranyes. Està fet tot amb goma eva, amb purpurina, fieltro i demés, i cada... Sí, però les aranyetes va tot retallat com si foren els pelets de les aranyes. És que està molt detallat, molt cuidat. Està molt curiós, està disfressa, molt. Nosaltres intentem cuidar... Mira les sabates i tot. Tots els detalls. Des del gorro, el barret... Porten la niña penjant darrere. Porten a la família darrere. S'intenta cuidar tot, la gamma de colors i demés. Inclús tots els xiquets també van pintats la cara. Sí. O sea, intentem que el traje en si siga tot un conjunt. Uh-huh. I es cuida el màxim detall, és que és fonamental. M'agrada també veure que encara que és una disfressa, igual que esta també, igual que les rates penades, i encara que són disfresses molt voluminoses, els xiquets ens veuen comodíssims, no deuen de pesar gens, no, veritat? No, fem també al intentar dissenyar-les les disfresses, busquem sobretot que el xiquet estiga passant-se-ho bé, perquè si no, tampoc lluís de la mateixa manera. Clar. Cada traje portarà entre fieltro, goma eva, purpurina i demés, unes 200-300 peces que està tot fet a mà i demés, intentant cuidar cada color. Molt lluïdors, Ximó, molt lluïdors. Perquè la purpurina... Vull dir, les peces de purpurina, que és la mateixa goma eva pintada amb purpurina o són... Hi ha peces que ja porta purpurina, la pròpia tela ja porta purpurina, però n'hi ha moltes que tens que fer tu, a més, posar la purpurina. Tens que pegar la cola. Fins i tot les sabatetes, també. Mira el guiatet, també tot ben cuidadet, tot ben cuidadet. Porten el farolet blanc, acabaeta. Com que les rates penades van sempre volant al voltant d'un farolet, duen el farolet allà amb ells. Ja s'ho venen les carabassetes, no? Eso es.
Has estat les carabasses. A més, no ho hem vist antes perquè ha passat un poc a pressa, però tot, també les bruixes anaven repartint caramelos. La nit de Halloween. Eso es. Lo que comentàvem, és molt important integrar també al públic que estiga veient per a ser molt més amena la cabalcada. Que xules les carabasses, van fent, i a més ballant. Van fent coreo, sí, van fent coreo. La coreo jo em pense que qui l'assajà. La reina de les coreos i de rolles de corella. Tu te la dediques, a la reina de la coreo. Veiem també el palo, està tot treballat. Està tot molt treballat. Sí, molt, molt. No ets, nosaltres tampoc som una falla que tinguem molts xiquets, no som les que més xiquets traguem, però sí que ens caracteritzem per treure unes disfresses que estan acabades quasi a la perfecció. A mi, Ximo, no és perquè estigui sudant, però està agradant-me moltíssim. I bec, el colorit m'encanta i l'acabament de les disfresses també. Tu dius quasi a la perfecció. Jo que no bec, estic clavant en este món, dic que a la perfecció, sí, perquè els veig impecables. Està molt lluïdora. Lo que ix, no fem més si no podem fer-ho acabat. I és el que és, la comparsa Ximó. La comparsa, el castell del terror, que fa referència precisament a l'Ajuntament, com bé veiem ahir a l'entrada d'este mateix castell. Diuen que l'Ajuntament s'ha convertit en un castell anomenat del terror perquè els habitants fan por. Nosaltres aquesta comparsa, òbviament, no és una comparsa especialment dissenyada per a premi, que podríem dir, però sí que és una comparsa que creguem necessària per acabar d'integrar tota la cavalcada i acabar en una bona sensació. Sí, està completament integrat dins de la cavalcada i efectivament li diu sí. Com si foren els taulellets aquests que hi ha de la vella del temps. Ja més fanalets. Sí, molt aconseguida. Aranyetes per ahir. Molt aconseguida. Pues sí, és un complement molt guapet per a una cavalcada que a mi personalment m'ha agradat prou. Sí, la veritat que jo des d'ací pues, aprofito aquesta posició privilegiada per a donar-nos la bona a les que han treballat, que se ho han treballat molt i de valent, a tot el grup de xicones, que és una mina. També he de dir que sense la gent que s'emporta la feina a casa no podria eixir tot, perquè molta gent va al casal en bolses plenes fetes de retalls i demés per a poder acabar i enllistar-ho ja en el casal, i he decidit donar-li l'enhorabona perquè hem tret una cabalgata molt digna, acorde a el que estem acostumbrats últimament nosaltres, que sí, tenim la fortuna de sempre estar dins dels 5 guanyadors de premi de cavalcada, i la veritat que podem estar contents. Mira, a veure si coneixes això que acaba de passar. Se l'ha perdut. També he de dir que tot el tema del treballar i de muntar el que és l'estructura de les comparses... Mira qui tenim així, aguarda que voy. Jo crec que, Ximo, la deu de conèixer, no? De vista. Què tal? Bé, molt bé. Com va, Alba? Jo crec que estava dient tot ell i és que és magnífica. La veritat és que té tot tipus de detall, no hi ha res que dir. Dis-li que està molt coenta, digues. Lola diu que està molt coenta. Lola que està molt coenta. No, és veritat, és una meravella. Què contes coses d'esta comparsa, Alba? Pues res, el que heu vist és un símil del Halloween a la política de Gandia. ¿Vas a estar en aquella festa de Halloween? No. No. I res, intentem sempre cuidar tots els detalls, que totes les comparses tinguin el seu gorro, el seu palo, el que porten, el complement que porten, i res, este és el resultat. Els xiquets ho estan passant molt bé. I quant de temps, Salva? Pues si te dic la veritat, 2 setmanes. 2 setmanes. Casualment moltes falles ens han dit el mateix, que en una o 2 setmanes ho han acabat tot, ho han fet tot. Es pot fer, de veritat? Sí. Sí. Se pot fer, no? Sí, perquè van començar ja a tard la major i quan ja teníem la major mig vestida, pues ja van començar en la infantil. Com la setmana passada, donant la enhorabona. Pues aquest diumenge el van perdre un poc, però esta setmana hem estat a tope. Lola, me diu que enhorabona. Dis-li que gràcies. Ahí tens, Lola, gràcies, Alba, enhorabona, de veritat. Ahí està, la reina de la falla. Sí, estem veient també a Zoe, a la madrineta, i a Sara, que és la reina de la falla infantil, ha sigut madrina, mascota, reina de la festa i del poble. És una fallera, vamos, té tota la vida. El president infantil és David, que està passant-se un any genial, i al costat veiem a Alfredo.
està dient Joaquim, mos falten xiques, però com? Omplin el carrer els que teniu, però és que no podeu queixar-vos. A més, les disfresses, el que parlàvem, eren voluminoses, per la qual cosa no hem, tirat, no hem trobat a faltar cap xiquet, sí, no, està clar, trates de fer en les ales que parega més... més gran i de més. Jo com omplia el carrer? Reitero i donar l'enhorabona als encarregats. Doncs mira, tu dius que això, que hi ha comissions que es queden un poc curtes de xiquets, però no serà precisament la que ve ara, perquè ve Màrtirs. La Falla Màrtirs, baix el lema, com podeu llegir a les vostres pantalles, il·lusionem Gandia, res és el que sembla. Així han titulat la seva cavalcada, que atenció, Lola, desfilen 101 xiquets, dels quals 40 d'ells tenen menys de 6 anys. La Falla Màrtirs vol posar en escena un espectacle de màgia i il·lusionisme que ens demostrarà que en aquesta ciutat res és el que sembla i tot té un doble sentit. Comencem parlant de l'hospital, com podeu veure. Sí. Clar, i és que ara està tota la polèmica de quin ús se'n farà del que serà l'antic hospital, l'actual Francesc de Borja. A més, la Falla Màrtirs, el que comentava respecte a la crítica en els cartells i demés, també és una falla que cuida la molt la crítica, inclús en la cabalgata infantil. Perquè, és a dir, Lola ho sap massa bé, jo només he anat un any de jurat, de cavalcada, però sí que Lola ha anat molts més anys i la crítica és un aspecte molt fonamental. A vegades veiem que està tot molt ben treballat i no hi ha crítica, entonces se te cau pa cavall el premi. I si en una miqueta d'esforç que facis treballant la crítica, eleva molt més la qualitat de la cavalcada. És aixina, i més per la gent que som els que escrivim, ho valorem molt. O sigui, al millor n'hi ha gent que ni llitja els cartells o passa d'ells. Jo precisament no entenc una cavalcada sense cartells. Ai, tenim els més xicotes de la Falla Màrtirs. Ai, quin disgust. Ai, pobreta meva. Per caritat, agarreu-me. Ja s'ha cansat, eh? I és que aquestes oretes són un poc crítiques per als xiquets, eh? Uns estan desvanits, però altres no els acaba de convèncer allò d'estar... O que li s'ha acabat la llepolia que tenia. El pare. També pot ser, també. El paquet de gusanitos ja s'ha acabat, els gusanitos... I... Volia portar-te el deputat. Però mira, n'hi ha qui va... Mira quin Rubiales. N'hi ha qui va desvanit amb el seu globus... Ai, l'altre. N'hi ha que va disfrutant. L'altre, no sé què és. Que va... Allà va tota amb el desvanit a plantar. La Cardeta Reis... I és que ens preguntem què se'n farà d'aquest hospital, no? Ho estàvem comentant. Mireu també quina perruca més ben cuidada, tota plena de color, la cara també pintada amb purpurina, els morrets... Ho tenen tot cuidat fins al més mínim detall. I ara va la comparseta o el grup de Les Ajudants, que fa referència al comerç local de la ciutat. I és que és una crítica local en tota regla, perquè clar, hem començat parlant precisament de l'hospital, que sí, és una cosa que coneixem ben a prop. De tots els projectes, no veus? Projectes i més projectes, Centre de la Xistera. I ara parlem del... Estan parlant dels projectes, de les coses que han promès, que no s'han complit, bueno, un poquet... El que passa és que, clar, el tema de política i això en els crios, pues, és un poquet... És més per al públic, més, sí. Clar, la crítica sí, que es porta a la cavalcada és no més per al públic. Els xiquets no... Els xiquets desfilen, però els majors sí que li troben aquest sentit. Són els que li trauen la punta, del però els nanos, no? Els nanos que van a riure's i a passar-se-ho bé. Que més cartells que ni deuen de posar-se en això. Estan molt originals. I també és el que estem dient, si la cavalgata va de màgia, d'il·lusionisme i de més, els cartells són un fil conductor que... Sí, porten la vareta i els guantets. Això és, les estrelles. Està un detall és que estan en negre i està la lletra en blanc. A més, això fa, a més, que crida l'atenció i ja poseu gitges per a veure encara... Així tenim un grup de magues. I així les tenim fent-se també... les seues argumentacions sí, entre ells. Ai, ai, ai. I sentir, seran amiguetes. Sentir aquesta conversa deu de ser un gust. Ai, que mon anem, que mon anem. Ale. Sí, la Gemma l'altre dia, que és la delegada de la cavalcata infantil, que la van tindre així la setmana passada comentant, mos va dir que són 100 i escaig xiquets i és una autèntica locura, que ja estava última... Les últimes setmanes estan acabant a les 4, 5 del matí, hasta entre setmana. Clar, és que fer una cavalcada, a més, Marti sol treure també unes cavalcades molt bones, molt treballades, però a més, grupet, en 100 disfresses, que el triple de faena. Així va un altre sí, de grupet. De tots els projectes i de totes les idees que van traguant-se de la xistera, per això anaven vestits així. Que va un sobret de la carta
de com si fos una carta res, va anunciant que per cert li ho dedique al meu amic Vicent que està mirant-ho des de casa perquè un dels sobrets el porta a la seva neteta. Per tant, pues Vicent, a veure si la reconeixes, Lola. Un beset. Jo sí, que, si me la tragueren, sí. Si et soc sincera, no reconec, em costa molt reconèixer tant els majors com els xicotes quan van disfressats, em costa moltíssim mireu que reconèixer. Mireu quina altra compassa ve ara per ací. Ací tenim... Ací el truc de màgia aquest, que eix el cos per un costat, i mig cos per un costat i l'altre mig per l'altre. Que també té faena, no us penseu que ni en xiquets ni a faena. El que estem veient és una bona cavalcada. I així també la juguem simètrica, que és el que parlàvem abans. Cadascun va a un costat. Que tenen la finestreta a la dreta o a l'esquerra. Efectivament. Les caixes per fora són totes iguals, però cada un va a un costat i em sembla que cada un també porta els pantalons d'un color, pot ser? Sí, i el coset també. I el coset d'un color diferent també. És que Martins, a més, sempre es caracteritza per treure bones cavalcades, per, a més, sempre aconseguir premi. Perquè és el que em diu, té una cavalcada amb molts xiquets i a més trajes treballats i fan que pugues estar dalt de 5 en certa garantia i en certa facilitat al mateix temps. I és que són prou... Vaja, no sé quanta gent mobilitza la falla per a fer una cavalcada, no? Però en Màrtirs està propet de Teleset precisament i veiem que tenen... simultàniament em sembla que dos o tres locals amb diverses persones treballant a l'hora que passes, ja pot ser de matí, de vespre, per la nit, sempre hi ha algú fent el tema de cavalcada o per exemple quan s'acosta al festival també fent el tema de disfresses de festival infantil, són prou gent també mobilitzada per a treballar. Així van dalt de la catifa, no? Seran els fakirs, sí, els fakirs que... fan referència a les obres expres, aquestes que es projecten avui i demà ja estan executant-se, per allò de la crítica local, també. Ahí vegem la falla Màrtirs desfilant per el centre de la ciutat de Gandia, oferint-nos la seva cavalcada infantil, els xiquets també ataviats, a joc amb allò que porten. I així fan referència a les obres que sorgeixen de repent, que passes avui per un carrer i demà està tot alçat. Però mira que posats van en el paper, eh? Van tot el rato executant els moviments. És una carrosseta, veritat, és una carrossa també. Bueno, sí, una espècie de mini carrosseta. Bé, va lluir el president si pogués agarrar-lo fort. Sí. O a Gemma, si està que era per ahí. A Gemma sí que no l'he vist jo. Igual està darrere en la comparsa final. Sí, pot ser. Mira, mira que posats van. També aquest tipus de cabalgata requereix una organització un poc més elevada, perquè al ser tan de xiquet... Pues... Clar, ahir veiem en la carrossa també les senyals senyalitzant les obres de la ciutat. I és que m'imagino que fa referència a que has d'anar un poc volant en una catifa per sortejar un poc totes les obres que anem trobant-nos. Allà tenim a Lluís. Què ens conta Lluís? Lluís es conta de tot perquè jo crec que el primer que li passa pel cap ara a Lluís és l'orgullós que està de veure la seva cavalcada, com està desfilant pels carrers del centre de la ciutat. Lluís, què tal? Pues molt bé, molt content, molt orgullós el que acabes de dir, sobretot de veure a les mares i a xiques disfrutar. Bueno, està composada per diverses escenes, per futurs projectes de la ciutat. Conta'ns un poquet més detalls al voltant de la cavalcada de la Falla Màrtirs, que conta que en un nombre de xiquets increïble. Pues la veritat, portem 101 xiquets, o sea, com si fórem el 101 dàlmates, i res, es va sobre la màgia, i nosaltres sempre hem intentat tractar algo de crítica local, reflejar els xiquets, que mos atropella, i res, això, pues critica lo de les escoletes, critica un poquet de les cosetes que afecten als xiquets. Estava dient la meva companya Susa fa uns minuts que a la Falla Màrtirs durant pràcticament tot l'any sempre teniu coses i gent que treballa, que gent que està ahí al veu del canó, i sobretot en la cavalcada, no?, que és un esforç màxim i que al final és gratificant, no? Per exemple, ahir veiem a les xiques que estan ballant ara mateix assajant, a quines hores de la nit, és el compromís d'una falla com la vostra, no? Correcte, la veritat que la gent s'implica molt en les cavalcades de Màrtirs i la veritat que de moment tenim sort que tenim a gent que vol treballar i gent que vol eixir. Bueno, pues que continuïssim molts anys. Lluís, enhorabona. Moltes gràcies. A disfrutar, gràcies. Sens dubte, enhorabona, Lluís i tota la comissió de la Falla Màrtirs. Hem vist, mentre parlava en Lluís, hem vist que passava també un grup
anomenat les cartes. Sí. I les cartes ens contaven des de la comissió de la Falla Màrtirs que refereixen a la falla nova que vol sorgir però que no la deixen, no saben com acabarà molt bé tot allò. Mira, els majors també volen ser protagonistes, eh? Sí. En la cavalcada infantil. Una, dos i tres. I s'encorreguen tot. Mira que xulo. Un faller, un vot. Això fa referència a les eleccions falleres. A les eleccions de la Junta Local, que sent de la Xistera. Pues ja m'estranya que Màrtirs critiquen això, no? Perquè són una falla molt nombrosa. Ells, en certa manera, jugarien en avantatge en aquest aspecte, també. Bueno, però això ja... És crítica local, han criticat temes polítics i també temes fallers. Perquè... Sí, com en el llibret, és que és així, no? És dir, i més enguany que són eleccions per les dues parts, doncs imagina la moguda que teniu. Mira quina tenen muntada, mira quina tenen muntada. Estos són els tiradors de gabinets. Sí, és llança gabinets. Ells fan la crítica en referència al calendari escolar. Ai, mare, el faran un s'enllace. No sé com encara està sencer el pallasso, no sé com encara està sencer. Perquè els gabinets eixos... No tallarà molt. Falta un poquet d'afilar, i menys mal, perquè si no... Que bé se ho passen. Sobretot, jo, de veres, disfrute de veure els xiquets com estan divertint-se. És que això és fonamental, també, correguent, pac amunt, pac avall, riguent-se, xerrant, ballant... I mireu el rato que fa que està passant la... És que porten, ja ho diem, sento uns xiquets. Ara venen els conillets que citen del sombreret. Els conillets es conten des de Màrtirs que a més volen reflectir els pressupostos fallers. Que diuen que moltes vegades es trauen de la xistera, els pressupostos. Per això eixen tan bé del barret, ells, els conillets. Sí, així un Pinotxo tampoc haurà estat mal tret. Ja estàs donant idees per a la cavalcada de l'any que ve, Joaquín. Mira, s'amaguen i eixen. I eixen de repente. Però també... Quanta idea, no?, d'adaptar cada tema local o cada tema faller, de reflectir-lo. José, enganxa Gemma, que mos ho conte. Ui, la veig molt que seria, ella és la delegada. Està molt preocupada de que tot isca bé, que la veig molt seria. Dir-li que estem així, companys, esperant sentir-la. Sí, veiem que cada barret és d'una secció i de més. No m'havia donat compte d'això, tens raó. Sí, secció especial, secció primera. Ja, muy bien. Així tenim a Gemma, la delegada de Cavalcada. Gemma, enhorabona, primer que tot, li ho han dit a Lluís, al president d'Andes, abans, i jo crec que ens reiterem, no, Lola, Susa, sí. Joaquín, perquè és impressionant el que hem pogut veure. Dóna-li l'enhorabona, Benyana. Enhorabona de part de tots els comentaristes. Moltíssimes gràcies. Com s'aconsegueix això, Gemma? No ho saps ni tu, no? No ho sé ni jo. La veritat és que tindre tants xiquets és un problema, perquè tens molta tasca, però és una satisfacció quan es veus tot al carrer. És fantàstic veure 100 xiquets en el carrer desfilar tots junts. Repetim l'any que ve? Probablement. Vale, pues ahí queda. Gràcies, Gemma. Gràcies. Tenim l'enhorabona, home, el gran. Repassem les reines perquè ens han passat, però com una exhalació. La reina de la poesia era Zaira García Martínez, la de la festa Rocío Martínez Alcaraz, la reina del foc Nayara Salgado Peiró i la reina de la falla Mireia Llorca Vidal. El president infantil de la falla Màrtirs, Andrés Almiñana Llorca. I com hauran disfrutat de veure els seus companys de comissió desfilant. Cada un d'una guisa i tots amb un tema argumental ben lligat. La falla Benipescar ja comença a desfilar també davant de les seues pantalles. De nou, la Ventafocs és un tema conductor d'una cavalcada, però com un mateix tema es pot elaborar i es pot desenvolupar de formes tan diferents? A veure... És un tema que ja està manit, perquè està molt manit, tema de les sabates en comparses, tema de... La veritat que és un conte on li pots traure molta punta. Però pels xiquets... Sí, pels xiquets.
Mireu, és un conte, ens un conte, es diuen des de Benipescar, en el que es fa referència a molts valors que actualment, tal i com està la societat, estan un poc oblidats. Valors com ara l'amistat, la bondat, la perseverància... I ahí veurem tots aquests personatges que volen reprendre un poc i posar en valor tot allò que s'ha perdut. A més, estaran molt contents, que ahir se'n van anar a casa també carregats, en un palet. Doncs això, sempre que guanyes un premi que ja va avançant-se les falles, no? Dius, mira, ja de moment ja tinc un banderinet i ja la reineta... El dona una espenta, no? La reineta ja ha pujat i demés. Home, sempre... Diuen que el conte ens ensenya que importants són els valors que mai hauríem d'oblidar, ja que molta part del món els ha perdut. Hem vist els xicotes ratolinets, que han així fa una estoneta, que li van fer un vestit, ja que eren molt, molt bons amics de la Ventafau, per anar al Ball del Príncep. Unes fades amb molta bondat, que li van concedir el desig, que així tenim a eixes fades de la Ventafocs. Això sí, amb la condició de que hauria de tornar a les 12 de la nit a casa. I les fades van convertir precisament en carrossa a les simpàtiques carabasses, que és les que estem veient ara mateixa. Fixeu-se també en els detalls dels barrets, són diferents els dels xiquets que de les xiquetes, així com les disfresses també. Els xiquets són una carabasseta redoneta i les xiquetes duen la seva falda. Elles porten com una diadema i ells com un xicotet barret. Sí, van tots a conjuntet. I ahí estan. Ara veus el príncip que porto. I ara sí que va la carrosseta amb la qual se'n van al palau. No, el príncip no, fa de cavallet. És un cavall, el clar. Cavallet, el príncep l'espera en el palau, sí, dona. El cavallet que porten les rodetes i va la princeseta dalt. Les carabasses s'han convertit en carrossa i són el que estem veient ja. I aquí té més sort i porta dos, sí, cavalls. Sí, no va dir-ho jo, n'hi ha... Mira qui li va millor això de duro. Ei, però això tot és qüestió de diners, ja ho sabeu. O del que tinga més carabasses en casa. Claro. Però com col·laboren tots també per a dur endavant, esperem que no pese massa tampoc no, el carruatge. No, sí que es van tranquils, la cara és relaxada, no, això no deu de pesar-se una miqueta. Ja veurem com serà quan arriben també les carrosses al palau. Jo estic un poc intrigada del que veurem. Ai, pues mira, ja venen els pajes per ahir. Mireu, ahí desenvolupant el conte de la Ventafocs, els cavallets, els que abans eixien com a ratolinets, que s'han convertit en cavallets. Exacte, com era, compte. Igual, sí. I allà en el ball l'esperen com bé dies. Ahí ve quan era Ventafocs i porten la sabateta també, que és que ha d'anar amb molta cura, que abans de que toquen les 12 ha de tornar a casa, si no ja sabem el que passa. I ahí tenim, que orgullosa va, mira-la. Va sèria, però amb moltíssima satisfacció, Sandra Bataller Castelo, que és la reina de la falla. Sí, aquesta comissió en guany, per les circumstàncies no puc tindre president infantil, però no per això estic de segur que la reina de la falla infantil serà un gran any, passarà unes falles meravelloses. I així quedava la cavalcada de la falla que acabem de veure de Benipescar. I ara veiem ja el banderí de les escoles pies. Que l'any passat va fer una cavalcada infantil de la Ventafocs. Les escoles pies. Sí. Per això diem, però que cada un la du a terme d'una manera diferent, no? El sí, cap sí. De cada persona... La falla Escoles Pies ens presenta la comparsa El Bosc Encantat. Ah. Veurem paperets que han estat pegats manualment, que són papallones, marietes, abelles, caragolets, tot allò que trobem en un bosc encantat amb aquests animalets tan màgics que podem veure en ell. Per cert, que tota la cavalcada i les disfresses han estat dissenyades per Maure Albinyana, que és la presidenta d'esta comissió. Acabem de veure a la mamà de Maure portant un cartellet, acaba de passar, l'he vista abans, fa un moment.
Mireu, mireu si trobem animalets. De tota classe. De tota classe, en aquest bosc encantat. Veiem aquestes papallonetes, veiem conillets també, granotetes. Patets, pollets. Venen les dues germanes Santa Tecla, Ada i Holanda, que porten el cartell, suposa que de la comparsa que es presenta a concurs. Sí, que la setmana passada, de més, van la comparsa era xulíssima, la comparsa major, era una comparsa molt treballada, sí, molt guapeta. Molt guapeta, i a més és digne perquè és perquè una comissió... Perquè són pocs, és de veres, són pocs, i això és molt agraït. Però pese a tot, s'ho van treballar i s'ho van... I ho van treballar i a més va, ah, pues, va lluir. Esta primera xiqueta no és la filla de Miguel i de Yolanda, diria jo. Mira, Maure, Maure és la presidenta, que va també portar el cabell, porta el cabell, la diadema. Mira que contenta va. Sí, sí que és. I ahí tenim pues, aquests màgics i fantàstics animals amb els paperets són apegats. Són papallonetes. Que també han fet ús, sí, són papallonetes, marietes, també han fet ús de, dels paperets que són brillants per a donar-li també aquest toc. Ai, José, que estàs amb la prota. Tinc a la prota, sí, a Maure, l'encarregada d'aquesta cabalgada, que se ho ha currat tot i me pareix a mi que té una valentia esta xica que és fallera, fallera, fallera. Maure, menuda paciència tens tu, no? Bueno, un poquet, però ara ja està al carrer i ja estem contents. Bueno, jo crec que el resultat molt, molt positiu per a tots, per als poquets fallers que sou, crec que està lluint prou, eh? Moltíssimes gràcies. Enguany encara en som menys i han fet un gran esforç, però la recompensa està al carrer. Jo crec que això té més valor, no? Que en poquets fallers, en molt poc de ferramenta, aconseguiu aquest resultat. És un treball extra, no? És extra i els xiquets ho mereixen, també. I aquesta il·lusió que ells posen, ens donen forces encara per continuar. És la il·lusió que té la falla d'Escoles Pies. Molta sort i sobretot a gaudir d'aquestes falles. Jo sé que tu les gaudixes a lo gran, així que disfrutant de la falla de la comissió, a aquesta presidenta que, mira, porta la seva comissió en volantes. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Quanta feina han de fer també. Moltíssima. Quan són una comissió, a lo millor més menuda, s'ho han de fer tot entre tots. Així vegem a la reina de la falla de la plaça Escoles Pies, que és Júlia Miralles Català. Mira que contenta va Júlia, que ha vist desfilar davant d'ella. Mira, mira el ram també, és una papallona. Sí, ja ho vam comentar la setmana passada, que molts rams estan integrats en el que és la cabalgada. Veiem un banderí que per a mi és prou conegut. I jo el pregunto a tu, inventem? Inventem. Inventem, Lola. Esta és la... O contem el que veiem. Exacte, anem contant-ho i així que ho gaudisca la gent també. Anem contant-ho perquè la Falla Grau ens presenta precisament una cavalcada anomenada aixina. Inventem? En interrogant, perquè estan disposats a reinventar tot el que veuen ara mateixa. Sí, va sobre invents que han marcat... Jo no ho sé el que veurem o el que podrem deleitar-nos més que veure, però estic segur que la Falla del Grau, acorde el que va traure la setmana passada, que va ser així un poc, diguem-ho d'esta manera, un animalà, el que va traure la setmana passada, tant en comparsa com en grup, i suposo que ara veurem algo paregut i, perquè van intentar tornar a guanyar el primer premi com l'any passat i el primer premi en comparsa. Clar, però també quina pressió, no? Quan has aconseguit, algo molt gran l'any anterior, és una pressió afegida per a l'any següent per a superar-se. Mireu, la primera comparsa que ve, el carret de xiquets. Els carrets de bebè que estan fets amb blondes, que ja és un material que vau utilitzar per a alguna comparsa també, em sembla, fa un parell d'anys, i paperets rematats amb tull, lluentons i cristalls de colors. Jo penso que el que més es agrada... Si pots agarrar a esta que veus ara, esta de Blavet, enganxa-la, li diuen Júlia. José, veu el que hi ha al carrer, vale. No te la tiri. Júlia, és la penúltima que va de Blavet. Dir-li alguna cosa a la tia Lola. Jo crec que dia que una de les coses que més il·lusió els fa a les xiquetes és anar amb el carret, amb el bebè.
I és que fixeu-se com estan fets amb els detalls. Les rodes, clar, són falses, estan molt decorades bé, bé. I porten camuflaetes les clar, rodes de deveres. Si mos ho ensenyen així, podem veure bé tota la feina que n'hi ha i com està... Clar, van totes a joc. Elles també amb la bluseta, sí, amb les seues blondes... La conjunteta. La capoteta del carret, també feta amb blondes, amb la seua llaçà, cada una d'un coloret. Sí, el que estàvem comentant, aquestes comissions que es treballen tant, el que és la cavalcata, no deixen res per a fer. Van pintades, van en el seu barret, van en les seues sabates, van en el seu complement. Tots els trajes porten complement, barret i sabates. I tota mida, clar. Mira. I el ninet la falda dins... també. Ah, sí, duen el nineta. Mira, José está preguntando, ¿es esta? ¿Lola es esta? Veure, no ¿tú eres Julia? No. ¿Quién es Julia? Ah, ya me la ha pasado. Ya ha pasado Julia. No he podido, es igual. Es igual. Es igual. Dile, Lola diu que digues unes parauletes. Lola, contamos algo. Que digues unes parauletes. Lola, la chica de la tua falla. ¿Qué vols dir? Di eso, ahora que tens la oportunidad. ¿Te agrada molt la cavalcada, que sí? Sí. Ah, vale. Estem comprovant que així té... bueno, és increïble, està fet de blondes, fundes, de blondes, com bé heu dit. I ahí teniu... plora molt o com... No. Vale, es porta bé. És increïble el treball que té, tu saps més que ningú, Lola, aquesta cavalcada de la Falla del Grau, És increïble. Ben bé que ho sap, Lola. I les faldes també estan treballadíssimes. Els cotxets, l'altra comparseta. Els cotxets que diuen que estan fets amb flors de celofan i paper de seda i que estan rematats també amb lluentons i purpurina. Clar, com vosaltres sabeu que aneu a eixir de nit, vinga la lluentor i vinga el brillo. No, però quan eixim de dia també, filla meua. És de dir, tu te'n vas allí a ajudar la cabalgata i dius, vaig a fer-me l'araquiri i ara torne. Perquè això és per suïcidar-se uno. Això no és eixir una cabalgada, això és patir. Quanta gent sou treballant en la cabalgada? Gràcies a Déu, és una bona cosa. El que passa que, clar, tots els dies tots no poden anar i tenim que agrair a les cosidores i a tota la joventut, que gràcies a Déu tenim moltíssima joventut, però clar, diguem que el pes fort el porten uns quants, com sempre, però això és molta feina, xicos. Jo què voleu que vos diga? És de locos. Sí, però mira que facilets que porten els cotxets, eh? Van... Sí, estan adequats perquè doneu-se compte que... Mira, Romanet. Romanet. Que content va. Que bonico. Estan adequats pels nanos, perquè no es costi. I ara ve l'altra comparseta. Arriben els telèfons, sí, que segons els conteu estan fets amb paper frumcit, rematat en lluentons i purpurina. I ara veurem, també... Perquè quina és la que va a concurs de les comparses, Lola? Ja ho veuràs. Ah, es nota, no? Ja ho veuràs. Suposo ja ho veuràs. Que la última. Efectivament, Xema. Clar, fan referència a l'actualitat també, no? Lo important de la comunicació sí, avui en dia. Sí, estem parlant dels invents que han marcat la història. Encara que els telèfons d'avui en dia no són exactament no, així, però és més xulo ara amb aquest telèfon que amb un dels d'ara. Efectivament, perquè parlem de l'invent, de quan es va inventar, era aquest tipus de telèfon. I és que està el paper arruaet com si foren volantets. També que difícil això anar plegant-lo, pues també. Pues costa un munt, te prometo. Això segurament, estem parlant, jo no ho sé, perquè no sóc de la comissió, però segurament gent que no pot anar al casal, igual s'ho emporta a casa, i ho plega, mentre està veient la tele o el que sigui, ho plega i porta la feina feta. Va tot en personal. Sense aquesta gent, la gran majoria de cavalcates no podrien iniciar. Mira, l'altra comparseta de les... Són les xiquetes... Són les xiquetes del festival. Que són l'invent del gramòfon, el tocadiscos. Que ve darrere, la gramola ve darrere. La i van fent la coreografia fent també coreo... al llarg de tota la desfilada. Van fent una coreo, el que estava dient, que la coreo qui la pots fer? Pues les xiquetes que ja tenen uns anyets més. Les menudes no poden. Doncs elles, que ja són les ballauretes, ja poden anar ballant tot el rato. Mira, però veiem a Ivan, pot agarrar a Ivan, que és el delegat de cavalcada, que està passant per darrere, José. Veiem també com duen la falda amb molt de vol pel mateix temps que ballen. Molt bé, i el pololo, perquè li se veien el pololet que porten baix. Quan fa el vuelo. Tot està ben pensat a la perfecció. Mira, no veus el pololet que porten. Sí, no es deixa l'atzar cap cosa. I el xiquet també ballant. El xiquet que porta la gramola va conjunt d'elles. I ballant. Porten la cançó de Velvet. Una de les cançons que citen la sèrie esta, Velvet, que tan famosa ha estat.
Es que vosotros veis la tele, pero yo no. Con Son Esbeck, Bob Esponja y poco yo ya no sé ni quién ha cansado San Ángel. Yo no, yo tampoco, yo... Y Peppa Pig. Yo no tengo interés de beberla. José, ¿en qué estás? Pues Sam, el delegado, Iván, exacto, es el delegado de la cabalgada de la Falla del Grau y un any més tenim que donar-li ja la enhorabona i això que no hem vist la comparsa que entra en concurs, que està per ahí, que està a punt de plegar. Dile que Lola diu que és molt recoenta. Lola, que està dient coses. Conta't un poquet de què va aquesta història. Estem fixant-nos, però conta'm detalls. Són els invents, ¿vale? Els invents de, no sé, com el carro, la rada l'han transformat al carro, la comparsa han fet un poquet de remix, el barco, el globo, que ara veureu, està molt guai, s'han currat molt jo. I res, l'important que vull destacar és que tot el que veieu s'ha fet en una setmana i dos dies. Totes les falles ens estan dient el mateix, en molt poc de temps, que són molta gent currant o... Bueno, bien, sí, sí, no? Sí, la Falla del Grau té molta gent ahí. Gent valenta. Gent valenta. Gent valenta. Són molts anys, no? Jo crec que tu, quan ja te projecten per a fer una cavalcada, ja tens una idea feta, més o menys, o el donen la idea, i tu enseguida ja acabes, l'eixes el cap enseguida, no? Sí, sí, vas, qualsevol cosa també que t'agrada, que et llama l'atenció, i a partir d'ahí pues, ja vas, ja vas fent. Bé, pues, Ivan, enhorabona per part de Tele7, jo crec que és una passada de comparsa. Tot és una història, tot és una espectacularitat, i la veritat és que ens estem flipant així. Gràcies, eh? A vosaltres. Gràcies, enhorabona. I ahí venen dos dels meus xiquets, que són el meu Dami i el meu Vicent. Bueno, la comparsa s'anomena les màquines d'escriure i sí. Estan fetes amb trencadís, paperets, purpurina i rematat amb lluentons. Mireu els cartells també, que estan cuidadets. I després els rellotges, que estan fets amb flors. Flors plisades, per cert. Aquesta és una altra comparsa que ve ara. Come cocos, paperets, purpurina... Les comparses despiste, que estaven diguent, ara ve lo bo, ara ve lo bo. No, no són les comparses encara de que es presenta a premi. Són... Pues menos mal. Una disfressa més. Pues menos mal, eh? Quins trajes més xulos que porten també les xiquetes que van portant les comparses, eh? Este és un altre dels trajes del que feien referència al principi, que després es voldran posar tots els dies quan estiguen a casa. Esta és la de rellotges i darrere ja ve. Porten hasta el detall penjat d'aixe rellotge. I clar, i com vegueu, s'intenta, com és que ara la nit, fer-les a les lluïdoretes. Molt de brillo, molta purpurina, molt de lluentor. Platejats. Tot en brillo, en lluentor, per a que això, per a que lluïsga, precisament. Dorats i platejats, però també veig molt de color. Sí, és que no pot faltar, en una cavalcada de disfresses no pot faltar el color. No pot faltar el color. A més que feres una en blanc i negre, no?, que també... Ai, ja estàs donant idees, eh? Ja s'ha fet, el Martis la va fer un any. En blanc i negre? Sí, estava molt xula. Ja recopilaré jo aquesta informació. A mi em va agradar molt. És que el que parlem, n'hi ha tants anys, es trauen 46 cavalcades. I és impossible no repetir materials, no repetir temes, perquè ho vam dir ja la setmana passada, però és que és de veres, està tot manit, o sigui, tot s'ha gastat una vegada o dos vegades. I sí que és de veres que n'hi ha anys, n'hi ha falles. A mi jo parlo, per mi, en guany, el tema de la poma com a fil conductor, m'ha pregut un tema molt original que m'ha cridat l'atenció, perquè de la resta de temes que estem veient i així, doncs ja estan tractats d'una manera o altra, però ja els han tret. La veritat és que ha estat molt original. Però sí que és cert que ja a qui li s'encén una perilleta un dia i trau un material nou, com ara parlàvem que fa dos anys es van traure lo de les cintetes de regal fetes un bucle i a pegaetes. Sí, les palletes també, les palletes de xuclar. De xuclar, les mongetes també, que han tret, els globus, les blondes, que hi ha un any que a algú se li il·lumina la neuroneta i trau alguna cosa nova. Sí, que potser no és un material específic per a fer disfressa, però ho veus vàlid per a una cosa en concret. Les disfresses de les falles es gasta tot tipus de material. Tot tipus de tela, tot tipus de goma eva, papers, xarol... Tot. De tot. Dels vaixells voladors, en la rosa dels vents darrere. Mare meua, esta és increïble. Esta sí que és la de concurs. Sí. Ah, val. Perquè dic, si no és esta ja, apague, vamonos, tanquem la paraeta. Sí, esta sí. Increïble. Increïble. Esta sí que li costa un poquet ja més d'estirar-la, Lola. Sí que és realista.
ara que m'ho has... Però és que és espectacular perquè porta, a més que ella, porta la disfressa posada en ella, després porta tota la comparsa darrere. Va el vaixell al darrere i la Rosa dels Vents, com podeu veure, dibuixada al darrere. Sí que tot... pareix que li vaig acostant, arrastrant, però sempre en un somriure, perquè és tan... Això és Paula, portar-la. La filla de Felip, la menuda. La germana de Paula. Diu que el vaixell està fet amb purpurina, blonda i volants de paper. Veus? I moltes més coses, perquè veiem trencadís, veiem purpurina, veiem lluentons, veiem flors, moltíssimes coses que... La Rosa del Vent es, el senyala, els 8 punts dels 8 vents. Els punts cardinals també. L'art de Sant Martí, l'aigua, com... Sí. Va per damunt el vaixell, el globus que el porta, que el fa un poc més màgic, no? Sí. No, no porta veles, porta aquest globus. Per això el títol, el vaixell volador. La veritat que tenen sort en el grau, perquè hasta on jo puc saber, tenen un grup d'homes que el seu treballen des de... Van poquet a poquet tots els matins i van fent-se les estructures, donem... perquè tinga llum les carrosses, que tinga tota aquesta infraestructura necessària per acabar... que és la joventut, la que clar, és que hi ha una decora, part més tècnica, però hi ha una part més creativa, si no n'hi ha una estructura, no n'hi ha un cablejat per a la llum, sí. No n'hi ha... Que moltes, lo que una fusteria, una feina de fusteria... El que tu comentaves, n'hi ha una idea, una bombilleta, però en acabar aquesta bombilleta n'hi ha que saber-la plasmar i fer-la realitat, clar. I d'això s'encarrega molta gent. José, conta'ns. Estic flipant amb aquesta comparsa, és impressionant. Hola, què tal? Hola, bé. Bien, ¿te está costando mucho arrastrarlo? Un poquet. Un poquet, pero con ilusió, en mi edició, sí. No? Molt il·lusionada. Portes molt de temps, no? Imagina darrere d'aquest monument, no? Sí. Bueno, ¿y qué tal? ¿El orgull de poderlo arrastrar? Fenomenal. No te paraules, está emocionada. Gracias, gracias. De res. Bueno, es impresionante, aquest globus, increíble. És que jo m'imagine després la foto, vores d'ací uns anys, però mira. Presa de diferents àngols, per darrere, perquè... com podeu veure, també està ben acabat. Efectivament, no és una comparsa que hi haga que mirar sols no. De front, hi ha que mirar-la des de molts àngols per a apreciar pues, com tota l'envergadura. Com és el vaixell de dins i l'acabament per la part de darrere, efectivament, la Rosa dels Vents, en els 8 vents. Mm-hmm. Molt del grau, també, aquesta comparsa. Molt. Així tenim a Carlos Rosquilla. Que estan també pendents de que tot isca bé. El delegat de festes. Més, ja han vist també el Niño Termita. Qui és el Niño Termita? Un amic. Ai, ja ho va fer l'any passat en la cabalgata. És Marc. Que tot el que ix en la cabalgata van tots de negre. Sí. Suposo jo, perquè com vaig parlar allà, sí. M'ho va dir, per a què... Per a no eclipsar, no? Lo que està desfilant. Encara que estiguen ahí, intentar passar més desapercebús possible i que siga el que és la cabalgata i ho isca més encara. Sí que m'havia cridat l'atenció quan... Tots els que porten els cartells i tots els que van pel voltant van de negre. Clar, m'havia cridat l'atenció quan ha entrevistat a Ivan, era Ivan, no? Sí, Ivan. Sí, que no duia blusó. No, i és, aleshores és per això que comenteu vosaltres. Si veiem, mira, aquesta xiqueta és Àngela, la filla de Mengui. Ai, el meu Mengui, una abraçada per a ella. Les hores que hem passat en l'emissió, lo bé que ens ho han passat, però també el que hem patit en l'emissió. Tu ho saps. I així van les reinetes. Saps el nom també de la madrina? Sí, però... Ho has d'averiguar, ràpidament. Bueno, les reinetes són la reina de la festa, Àngela Berbegall Sabater, la reina del foc és Laura Bolo Campillo i la reina de la falla és Laura Lloret Aparici. El president infantil de la Falla Grau és Juan Lloret Aparici. Sí, que és germana de la reina infantil, són germanes dels dos. Clar, tu eres mateix dos cognoms, no, estava fixant-me. La veritat és que el nom de Siques no sé, i són tants. És que en sou moltíssims també. José va a traure unes parauletes a la reina de la Falla. Sí, perquè ens hem fixat en el detall que hi ha una llumeneta ahí dins del teu globus, no? Sí. El diuen Laura, no? Bueno, enhorabona per el regnat i sobretot per la gran cavalcada que tens ahí davant. Pare, ja pots estar ben orgullosa, que sí? Sí. Bueno, pues ara, endavant, gràcies, Adeu. Ahí está la reineta de la falla. Me encanta precisament això. Abuelo també, mira. Ah, sí, va... Abuelo i son pare, una cada cantó. Thank you.
Peguem el banderí ja que s'acosta de la plaça Elíptica. La plaça Elíptica, que ens oferirà una cavalcada anomenada La Mar de Bé. I així és com estem nosaltres ací en directe també a Tele7 Safor, oferint-los la retransmissió de la cavalcada infantil de les Falles de Gandia 2015. Així estem, dia jo, La Mar de Bé. Els delegats artístics de la falla plaça Elíptica són Sandra Mullores Plugues i Juan Pérez Pino. I de seguida anem a veure ja com ens introduïxen en aquesta cavalcada. Sí, és la mare. Amb... Què és això que penja exactament? Pues, com si foren boes o alguna cosa així, no? Com els filers de les meduses i coses així, que significa la mar, és dir, els tonos blavets. Sí, i... Con les onetes. A Gandia tenim la sort de tindre la mar tan a prop, sens dubte, és una sort que tinguem la mar i la mar muntanya, que tinguem. La mar que tenim, la platja que tenim... I la muntanya, ho tenim tot a un tir de pedra. Ho tenim tot. Jo no sé de què ens queixem de vegades, eh? No, nosaltres no ens queixem. I diuen des de la falla... Ens queixem des de la gent que ve. I diuen des de la falla plaça Elíptica que l'aigua tot és un bany. No hi ha que queixar-se de res, hi ha que agrair-ho, dona, hi ha que agrair-ho. I perquè diuen precisament que a l'aigua tot és un bany, per això venen darrere ja el primer grup de xiquets i de xiquetes fent un bany. Que venen ballant, veus? També du crítica la falla plaça Elíptica. Diuen que els polítics volen fer negoci amb les platges i amb la mar, que nosaltres el que volem, nosaltres ens referim a la falla plaça Elíptica, ells el que volen és mostrar la bellesa dels oceans i els tresors que amaguen. A més, la importància de cuidar-los i respectar-los tota la vida que contenen dins d'ells. Ahí els veig, mira, el que deia Joaquín abans, com va camuflats també aixòs altaveus integrats dins la cavalcada, que important. I així poden anar... ...hora de la cavalcada i no destaca tant l'altaveu i d'aixa manera també... No queda tan gelat, no? Eso es. I poden anar les xiquetes ballant perquè van sentint la musiqueta. Claro. És que van fent un ball, les veiem des de darrere fent un ball. Que passa que ha coincidit que justament quan passen per davant nosaltres no estan ballant. I la col·laboració importantíssima també de la resta de falles de la comissió, portadors d'aixòs cartells amb la informació de la cavalcada. Sí, la cavalcada, a més de traure els xiquets, també requereix una organització. Tinc tants cartells, necessito tanta gent pels cartells. A més, al ser la cavalcada infantil, normalment sol anar un o dos membres de la comissió en cada grup de xiquets, cuidant-los, marcant-los com tenen que anar, perquè... I que no se te'n despiste cap. Clar, no, perquè és que un xiquet pot veure a un tio, a un cosinet, a lo que siga, i se'n va. I xir-se'n. Se'n ix de la cavalgata, però en un moment. No és que se ho pensen massa. Mira, veiem els xiquets xicotes vestits de Nemo i així veiem esta primera carrosseta amb els més petitons de la falla plaça Elíptica. Que contents que van ells en les seues cadiretes, rodejats i envoltats de tots aixòs papers. Mira, saludant i tot. Envoltats de tots aquests papers, ai, que gràcia, que van saludant a tot el món. Així està el que és la caireta, que molts també ho fan, està camuflada. Mm-hmm. No posen la caireta pura i dura. Està integrada en el que és la disfressa. M'agrada la reivindicació també que fan des de la falla plaça Elíptica, que és més que una crítica, és una cosa en positiu, no? Que hi ha que cuidar aquest fons marí, hi ha que cuidar els oceans, valorar el que tenim i destaquen la bellesa natural de tot allò. Sí, és una obvietat, però és labor dels més majorets, com som nosaltres, intentar als més menuts guiar-los per ahir, perquè al final, si els menuts veuen i fan i repeteixen això que veuen en el major, si veuen que no tractem bé la natura, que tirem coses, pues, a la llarga ells ho faran. Clar. Mira la disfressa esta, és curiosa perquè no la porten posada, van com subjectant-la, no? Els cavallers de mar, que vistosos que són, ells, els xiquets que la porten van un poc en camuflaeig, amb un color neutre, i lo cuidat, ara ja han passat, però lo cuidat que estava per dins, que veiem també tot forraet de paperet per a que no es vega el cartró, la madera o la ferramenta que siga. És de destacar, a més, que la comissió elíptica... Durant, ara que està Borja de president major, la veritat que està recuperant-se financerament i a més estem veient que és una cavalgata molt nombrosa per a ser una comissió humil i estem veient que és una cavalgata que està molt treballada, està molt treballada i és digne de dir. Aquesta comparseta que està així davant és moníssima. Així que veiem les medusetes ballant també. El que ve al darrere també, mireu. I tenim uns... Mare meva, quin treball... Bueno, vosaltres ho sabreu millor que jo, però jo des de fora veig un treball de loquets, en estos carrancs. Ahí n'hi ha molta feina.
molta feina. Ai, moltíssima a feina. A més, han aconseguit integrar uns leds i demés per a que doni llum a la... Ai, n'hi ha molta feina. I doni més vistositat a lo que és la comparsa. I el barret que porten també aquells que van arrastrant la comparsa, els peixos... I lluís, una escameta lluís. De cada color... Mare meva, increïble. Lluís, sí, la colorit, llum que dia Joaquim també. Per el colorit també. I per tot lo, tota la lluentor, lluís de veres. I molts materials. Mira, la llum, veu, com, la com canvia, de portar-ne a no portar-ne. La varietat de materials que empren, no? Perquè veig cartolina, veig purpurina, espuma, tela... Jo què sé, veig tantíssimes coses... Per banya trencadís... Que bonica esta. Gasten també per a intentar camuflar el que són les rodes, de tempos dels flecos i demés, perquè així és una manera ja de que siga tot una disfressa i que no es vega l'aspecte tècnic, que òbviament si no porta rodetes això no es pot arrastrar. Clar. Al final tindran que vindre de Tenerife a prendre notes, sí. Que, això és increïble. Igual que parlàvem de l'exposició Linyol que ha elevat el seu nivell, cada any veiem... cabalgates tan majors com infantils que va superant-se i és que tinguem que plantejar-nos el moment de dir bueno, hasta aquí hemos llegado perquè la veritat que és molta feina molt d'esforç humà i econòmic a un no res, per a que passa enseguida per exemple la falla però això queda que després ho poden veure en la web de Teleset sí, Lola, ja, això sí, queda sí, però, sí, però el, per exemple el monument són 4 o 5 dies que estan lluint en el carrer clar. I demés i lo que queda realment de les falles és el llibret, o sigui, això és per sempre, perquè és l'únic suport realment que queda, però això que és mitja horeta, una horeta les hores que costa de fer la gent, igual estem veient gent que sí que ajuda a la cabalgata i sap que el que costa de fer bé, estem veient el detall del trencadís, de la disfressa de l'arena, no? Que està el fons és com si fos l'arena de la mar i és la molt, mar. Molt complicat agarrar, retallar primer dissenyar-ho. Primer, després, ja com ho fem? Anem a plasmar-ho a veure si la idea és factible i els o no diners o no en materials, també. És una feina que realment passa en una horeta i dius, s'acabó. Ja no és la gent que està allà en el casal treballant, la gent que s'emporta la feina a casa amb bolsetes. És un riu de gent amb bolses en la mà, amunt i avall. Amunt i avall, per a poder-ho acabar. Estic una boca badada, de veure esta comparsa. Els crancs cuiden el tresor, així és com s'anomena. Està molt guapeta. I esta és l'aposta de la falla Plaça Elíptica. Està molt guapeta. Sí, han llançat una... I vegem... Perdona, dime. No, continua. No, que dia jo que vegem moltíssima gent, avui també gaudint de la cavalcada. És que el dia acompanya. Sí. I això fa molt. El que fas a Bonestar, una que sí que és llallament, perquè fan gràcia de per se. I una altra, que fa tan bona temperatura que la gent no té gana d'anar-se'n a casa. De l'altra manera, si estàs incòmode, t'és fred, la gent arrea, per molt que t'agrade. Pues ve una bona carrosseta, Sí, l'Elíptica, de més, sempre fa molts anys que va fent carrossa, és un dels prèmits els que intenta guanyar, que van, cos com tot, tu intentes competir per a algú, guanyes o no guanyes. Però bé, és un premi que sempre intenten competir. De fet, l'any passat van aconseguir el tercer premi de carrossa major. I continuem amb aquesta aposta, aleshores, sí, des de Plaça Elíptica. Sí, realment, avui hi ha 4 o 5 falles que estan competint per la carrossa. El que diem de la il·luminació, veus que va completament il·luminada per a que lluïsga, per a que es veguen tots i cadascun dels detalls que n'hi ha al dalt. I com es maneja, també, perquè duu coses penjant també de llums, etc. I sempre està ahí un poc la discussió, no?, o el debat entre fer la carrossa o alquilar la carrossa, però és que les dues postures són tan respectables, per a mi, un que els gasta els diners i l'altre que fa la feina... Per a mi no hi ha debat perquè els diners, cada un de la comissió es emprea en el que vol, en el monument, en el llibret, en llogar una carrossa, perquè... No crec que és molt més barat fer-la, perquè fer-la tens molt de material, a més tens que tindre un local per a fer-la. Persones que es dediquen, que utilitzen les seves hores. I que es dediquen i que siguin professionals, que siguin fusters, que siguin electricistes. Perquè quede una cosa digna, clar. Això és, perquè... És que o tens la mà d'obra per fer-la o tens que tindre diners per emprar-la, és que... No, mà d'obra, local, hores per a fer-la i sobretot la mà d'obra que siga... qualificat per a fer això. I de l'altra manera necessites els diners, Ximó. Per exemple, per el meu treball, jo no sé quasi com ni canviar una bombilla. No,
És a dir, clar, que cada un s'especialitza per una cosa. El circuit electrònic que requereix això per a l'electricitat o l'estructura i demés, tot el món no sap fer-ho. Clar. I llogar-la és tan... tan... I llogar-la, tu saps també que moltes vegades es lloga i s'ha de retocar no, tota, s'ha de retocar quasi tota, perquè la gran majoria, no totes, venen de Dénia, perquè allí sí que és un dels desfiles més importants. Sembla ser que ha hagut un tallonet. Sí, sempre quan solen haure carrosses i demés, costa de... Si és grandota, de passar per determinats llocs. Si és grandota, sí, per els arbres, a lo millor, si van... Va, no, però les medides les teniu molt estudiadetes, eh? Jo d'això sí que m'he donat compte. No, heu tenit molt ben si mesurat no... perquè no hi hagi cap problema. Hi ha anys que no eixi no eixi la carrossa perquè està descalificada de primera hora. Per les mesures. Sí, clar, per mesures i perquè, a més, no pot passar. O sigui, tenen unes mesures que està tot medit, que per a aquest àngul sí que pots girar. Si tens més mesura no podràs no girar. No vas a girar. Automàticament descalificada perquè no pot eixir. No és el cas d'esta, que a poc a poc va avançant i ahí podem gaudir en tot l'esplendor de les reines de la Falla Passeig Lluís Belda, que són Sara Lluny Moreno, Sara Lluny San Eugenio, perdó, que és la reina de la festa. Ui, i per què ens hem demanat a Lluís Belda? Ja, digueu-me, que ja me n'ha passat de fulla jo. Estem veient, efectivament. La reina del foc és Liliana González Carnicer. La reina de la Falla, Naira, molts signes. I el president infantil és Hugo Pérez. I tota la carrosseta al voltant també de la mar, com podeu veure. Ja volia jo muntar en la carrossa de la plaça elíptica les reines de Lluís Belda, però no, ahí estan elles, ahí estan Liliana i Naira. Ara ve Lluís Belda. Ara sí, ara sí. Doncs una carrossa espectacular, com bé dieu, molt, també per darrere, molt cuidada, amb totes les papers pegats com si foren les ones de la mar. I mireu que vistosos queden els globus, i és que els contrastos també, que importants, no? Criden molt l'atenció, els contrastos de color, com ara el blanc i el roig, que a més al nostre cap de realització li encantarà, perquè sembla del seu equip de futbol, no? És de l'Atleti. Sí. Joaquín Sabina també. No, ell és de l'Atleti de Bilbao. Ah! Cuidao, cuidao. Sí, la Falla Lluís Belda presenta una cavalcada inspirada en Mary Poppins. Mary Poppins. Ei, per això ahir, globus. Ahir, a més, van tindre les albades. Jo vaig estar parlant en la que és l'encarregada, que és Cristina, la dona del president, Òscar, i m'ho van dir, nosaltres fem així el que podem, el que malament podem, i arribem on arribem. Mira, potser si coneixi aquesta xica que ve per ahir. Sí, ahir la que està portant el cartell és ma mare, Pilar. Ah, sí? Sí. Esteu dividits, aleshores, en la família de Falla. Tots. Sí. En totes les famílies. Al final, la Falla has d'anar on teu passes bé. I on tens l'amistat. On tens els amics. O la parella. On tens els amics. Doncs el tema de la Falla Passeig Lluís Belda, a banda de que s'entra en Mary Poppins, els cartells són una passada. Gira entorn a l'educació dels xiquets. La cavalcada, això sí, que ideals. Quan van vestides, de quan van votant damunt del quadret. Mm. Volen transmetre aquesta dolçoreta de Mary Poppins, aquesta simpatia de com va educar a xiquets que eren rebels, no? En la pel·lícula ho van poder veure, i ells també volen plasmar-ho a la seva cavalcada. També ens parlen dels valors que volia inculcar Mary Poppins, i per això els veguen tan formalets. Mireu quines dues xiques més guapes. Guapíssimes. Ara ens diràs qui són, no? No, una és la meva germana i l'altra la meva. Ah, ja està clar. Guapíssimes. Pues és el que en dia estàvem també parlant amb Patricia i Cristina, estàvem diguem, nosaltres traguem el que podem, no? Som una comissió que anem a treballar amb la cavalgata, perquè ells el seu esforç el destinen al monument, sempre ho han fet, però sempre intenten tots els anys intentar millorar-se, que sigui una cavalgata digna. Pues molt digna, però molt digna, jo la veig molt guapeta. Ja el dic, que no sempre per haver més trastos o més esguirlandos o més dixones fa més bonico. Més Maria Cristina. Més Maria Cristina i més mira una Maria Cristina. Vosaltres manteneu quan dic una Maria Cristina. Jo no te'n tenia fins que m'ho has explicat fa una estoneta. Però bé, són com si foren palets en rodetes, diguem. Un poquet més gran que un palet, el que es gasta en el moll per a carregar les caixes de pell. Sí. I per això nosaltres li diem Maria Cristina. Entonces, a les xicotetes carrossetes i així, nosaltres sempre les anomenem Maria Cristina. Ja mos entenem que és una mena de complement
que va en companyia de la comparseta. Que va com a, per a separar un poc els temes, no, no, de la cavalcada. No, com a complement de la comparseta que va avant Neguem o de la que ve darrere. Són els desollinadors en, les seu, en la seva ximenea i de més, que porten el palo este de netejar. Sí, sí, de netejar. També és un tema que Mary Poppins ha sigut un tema tractat en festivals musicals infantils, però, estan traient-lo molt guapet, jo, sí, no, està agradant-me, molt fina, la trobo molt fineta. Clar, que estàs, diguem-nos, que en esta comissió, en Lluís Belda, trauen un poc que no van específicament a competir per a cavalcada, no, perquè per cavalcada... Ells tenen sí que clar a lo que van, però, saben la gent que tenen els seus recursos i van al monument. Però em refereixo jo, en cavalcada és imprescindible participar, no sí, com no. Ara parle dels curtmetratges, d'emissió, de festival musical infantil, que hi participa la comissió que vol. En cavalcada han d'eixir totes les 23 sí, comissions. És un acte obligatori, però a més, ja que ho fan sempre, a més, cada any superant-se i cada any traguem coses que són més guapetes i la veritat que mira que bonica, agraït. També van ballant, estàvem veient també a un dels grups de la Falla Passes Lluís Belda que anaven també interpretant una coreografia amb tots els detalls molt cuidats, la formació molt ben feta, totes uniformades i amb eixe paraigües, que bonic, eh? Està fet com d'encaix, com de puntilles. Sí, sí. Un parasolet ideal. A més, estan d'enhorabona perquè han sigut nominats al Premi Hortifus de les tres millors o quatre millors portades de la Comunitat Valenciana. Enhorabona. Has de Lluís Belda. La portada de Lluís Belda és una autèntica passada. Està feta per Pablo Belmonte, que ja fa des de l'any 1998 que va fent-la. Que va fent-la... No, és, bueno, és dissenyador. I des del 98 que va fent-la i crec que ha guanyat 4 o 5 vegades el primer premi, i si no és un tercer premi... Enguany és una espècie de partida de truc que el qui està en la foto, tu estàs en la manilla d'espases, els 6 espases i les d'espases, o sigui, les 3 millors cartes, però a més està tot envoltat en una llum com si anaren a cara de perro en una... La veritat que és digna de veure i òbviament el premi de portada és una autèntica loteria, tots ja ho sabem, però sí que és un premi que ells aposten, per això tenen el qui ho fa de tota la vida i siguis fent-lo seu de bona grata. A més, Toni Guillem, que és el delegat... Sí, a més, obté resultats encara més que confiar en ells. Que tenim els delegats. Jo crec que les reconegueu segur perquè són elles, clar, emblemàtiques amb aquesta comissió. Patricia, i ella és la dona del president, veritat? Sí, Cristina. Cristina, bueno, Cristina, Patricia i Cristina han sigut les artífices d'aquesta cavalcada. Conteu-nos un poquet de detall. Enhorabona, me diuen des de dalt. Conteu-nos un poquet de què va i com heu fet un poquet la història. Nosaltres, en guany, el que volíem fer és inculcar, no, demostrar a la gent que xiquets estan en una societat molt corrupta i que Mary Poppins va inculcar els valors més importants als xiquets en la pel·lícula. Entonces volíem transmitir aquest tema, la crítica. I Lluís Belda, que fa el que pot, però que al final tot ho tira avant, no? Home, per supost, nosaltres hem plegat un estem de dir que anem a fer el que podem, que els nostres xiquets es desvertisquen, que ballen, que s'ho passen bé i dins de les nostres possibilitats fer el que podem i que sigui una cabalgata digna. Molt bé. És el que intentem. Ara a disfrutar, a gaudir les falles i a passar-ho el millor possible. Gràcies a les dos. Vale, gràcies. Gràcies, adeu. Quan se'n va, quan ja ha acabat la feina, ja se'n va i veiem a les reines, que en este cas és la reina de la festa, és Sara Llull San Eugenio, la reina del foc és Begoña Costa Martínez i la reina de la falla és Blanca Ripoll Castelló, que ve acompanyada del president infantil Sergi Deusa Gregori. Sí, que a més repeteix com a segon any, se ho va passar molt bé l'any passat i a més ha dit, pues enguany torna i a més un xiquet, que és una dolçor de xiquet, a més se ho disfruta molt. I al costat va Òscar, el president de la comissió, i Miguel, que és el casaler, però és el vicepresident de la falla. Clar, és una de les ànimes de la falla. Sí, sí. La veritat que aquesta figura del casaler, què seria de les falles sense el casaler? Vamos. Estem arribant quasi al final de la cavalcada infantil d'enguany. Ara estem esperant a... ja tenim ací el banderí de la falla de barri de Cris Rei.
Sí, que a més, per començar a dir, ahir es van importar el millor ninot de secció segona infantil, que és un banderí que ells el tenen sempre, quasi tots els anys intenten picar o bé en el major o bé en l'infantil, perquè és un premi que aposten. Ja ho van comentar la setmana passada, que és un dels premis que ells sempre intenten competir, i la veritat que estan tinguent sort que els últims anys, i sempre a més l'aconsegueixen. Doncs ahí està la falla barriada Cris Rei, que comença a desfilar. A veure si ve que el meu Josep. Sí, el teu Josep és ahí. No és el meu fill, però és el xiquet de la meva amiga Patricia. Ah. Ja deixi dels xicotets? No. Comencen ara a desfilar. Els cartellers molt guapes. Podem veure que s'han currat, S'han currat totes les comissions, els cartells molt, Els cartells també. És una cosa... I jo veig per allà darrere, al fons, vull fixar-me en els xiquets que van de capità i van de turistes. Van de turistes. I a veure què... Els collarets. I a veure què és el que ens... Estan fent-nos fotos a les càmeres. Sí. Que simpàtics. És que no hi ha res millor també que veure a un xiquet gaudint. És que és el més important. És bueno. Sí, gent. Formen part de la cavalcada i damunt van passant-se bé, ja és el tot. És el millor. Són molts xiquets també molts, a Cris Rei, Així ne venen també una altra comparseta. I hi ha alguna que està un poc enfadaeta, sí, per ahir. Sí, no vol que l'agarre. Ella vol anar sola i si vol també volar. També venen ballant un poquet. I mira, sí, que són xicotetes, sí, que és molt, el que parlaven, molt. Que és que fan coreografia, són els més majors de la falla. Però així també, en Cris Rei, van menejant els bracets, van fent alguna coseta, i això també és important per omplir. Mira, estos que xulos també, com combinen el que serien les plomes d'espardalets amb eixa màscara. Sí. És una llàstima perquè no els reconeguem, veritat? Clar. I hi ha de ben xicotets que van de la mà d'algun membre de la comissió. I de reinetes reals. Encara falta un poquet per a veure a les reinetes de Cris Rei, perquè encara ens queden més disfresses que veure. I ahir els tenim en diferents colorits. Sí, ah, són reinetes, però no són les reinetes de la no, falla, són les reinetes reals de la cavalcada de Cris Rei. Dia el cartell. Ben contentes, elles també d'anar de reines amb eixa diadema, que és una coroneta, amb eixes plomes de colors, amb eixa boa al coll, que també ompli moltíssim. I és que com... És important també jugar amb els volums, no? Amb els tuls, a les faldes, amb les plomes, la boa al coll, per també donar més vistositat a aquestes disfresses. Qualsevol material és bo. A més, si combinem materials, també fem que la disfressa siga més lluïdora i més llamativa. Uau! Una carrossa d'Òscar, i mai millor dit, La il·luminació, com canvia una carrossa quan és de nit, si va il·luminar, si no va il·luminar... Com enriquís també. La gent estarà disfrutant també, veient els xiquets passar-se-ho bé, perquè m'imagino que no sols els majors gaudixen de la crítica, de les disfresses, també els xicotets que estaran veient, pot ser companys de l'escola, amiguets, del barri, també que són els que van a veure la cavalcada. I volen eixir, i van a preguntar què tenen que fer per eixir. I a més, molta gent de la que eix, a les cavalgates, jo parlo de la meva falla, però estic segur que altres comissions també, no són fallers, són xiquets que tenen comboi i volen eixir a la cavalcata, perquè a més, i realment per a una falla, pues, també és un avantatge. Claro. Per exemple, el grau i demés, també pues, hi ha xiquets dels col·les del costat que volen eixir a la cavalgata i a més se ho passen pipa, perquè no tots els xiquets que ixen són falleros. Són amigues de quadrilla, amigues del col·le, que es convoyen amb els amics. Ixen disfressats, passen una bona vespraeta, i a lo millor tenim fallers potencials per a quan siguen majors. Veuen ahí un ambient xulo que els agrada, que es divertixen. I és el que comentàvem abans també, ocorre de nou amb la carrossa.
que també fa un xicotet paronet, mireu que desvanit que va el president, sí. És Àlex Vergara Gregori. En totes les carros és veritat, han pujat els xiquets. A mi em pareix un encert el tema de que pugen els xiquets, perquè si pugen, el que hem comentat abans, no és el mateix dels xiquets que els majorets. Sembla una gallata, veritat, en tanta lluminària, en eso tanta il·luminació. Pareix que sí, si hi ha una gallata d'estes de Castelló, de la Madalena Festa Plena. I és que ells ho disfruten també. No és el mateix el que dius, Joaquín, no és el mateix un president infantil que un president major, està clar. El president infantil diu, així estic jo també i meu clar passe sí. Superbé, així dalt lluís com un altre. A més, recordem el que estava... És que està, mira-lo, és que quina cara de felicitat que té. Recordem el que estava en la Falla Alquerieta i Museu Faller, que estava ballant perquè com pegava voltetes la pròpia carrossa, estava disfrutant-se. Sí, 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 sí. La gent fent fotos amb els mòbils també, és que estan al·lucinats de veure la carrossa que porta la Falla de Crist Rei. És que clar, aquesta carrossa, l'ordre de desfilada és el número 2 i això no ho pots treure. No ho pots treure. No lluís. Sí que ho pots treure, però no lluís. Sí, no, clar, però està clar. Dius, no vas a fer l'esforç per a no lluir-ho com cal. Ells són el número 20, diuen així de nit i ja completament fet de nit i podem jugar en la llum. I és que a més de la llum, el trencadís que porten les estreles, etc., són espills. A part de la purpurina, el trencadís de les estreles són espills que reflecteix tota aquesta llum i encara sembla que va molt més il·luminada del que va. Però vaig a una carrossa espectacular. Diem que el president era Àlex Vergara, però no havíem fet menció a la reina de la Falla, que és Àngela Rodríguez López, i que va allà dalt com una verdadera reina, que és el que és, i va disfrutant-se la cavalcada, la carrossa... Sí. I ahí tenim també els membres de la Federació de Falles, els membres de la mateixa comissió, dirigint aquesta maniobra, però per a que no hi haga cap cosa imprevista. La veritat que hem vist més carrosses avui en la infantil que en la major, i d'una qualitat molt elevada, i això el que fa moltes vegades és retrasar un poc la cabalgata, perquè el girar i demés... Dificulta un poc, sí. Exacte. I clar, i ahí està, entra la feina de la Federació de Falles d'intentar que siga tot el més coordinat possible i que n'hi haguin el menor número de parons i el menor número de distància entre una falla i l'altra, o sigui que vagi tot seguit, que de moment, igual que va ocórrer la setmana passada, estan aconseguint-ho. Sí, la setmana passada jo els felicite, perquè és que va ser, no va haver cap paró, va ser tot seguidet. I estan desfilant els xiques de la falla plaça Sant Josep Raval, ja van de contes i de pirates, per cert, mencionar Vicent Alfaro, Vidi, que és el delegat de la cabalgada major com de la infantil. Volen fer una crítica de conforme està la situació actual en Espanya i també fan referència a les futures eleccions municipals del mes de maig. I és que en este primer grup anem a veure pirates i lloros. Hi ha tant de pirata. Ah, el meu Héctor. És el teu Héctor. Olé, guapo. Pues diuen que hi ha tant de pirata i tant de lloro com polítics hi ha ara mateixa. Això és el que volen representar. Que Espanya... Que Espanya és un vaixell molt difícil de manejar. Acabem de veure a la germaneta de la reina de la falla, d'Èlia. La germaneta menuda, que va dir. I a continuació vegem també que vindrà eixa carrossa, que és el vaixell pirata. Ben il·luminada també per a destacar eixes grandioses veles. Va sobre una plataforma. Ja veurem qui va sobre el vaixell. Pirates. Pirata. Sí, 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 pirates. Però ben cuidat el que parlàvem, no? Com camuflar tota la base, que sembla que va per damunt l'aigua. Sí, sí. A veure, xicotiu, saia, un poquet disgustaet. Pobret meu, que s'ha de sopar. Mira-los. Hola, alguns sí que saluden, sí, eh? Sí, sí. Alguns disgustats, però d'altres sí que saluden. Pollets, estan ahí tots, ahí, disfrutant-ho segur, també. Són els lloros.
És que alguns es agrada la juerga ja des de ben xicotets i altres ja van marcant un poc la seva personalitat, són més vergonyosets, etc. Hi ha molts que no us ho furten, que de casa venen també ja... Porten de la cuna. Són els lloros, no, més que pollets, són els lloros dels que feien referència. I així venen els avions, que critiquen al capital espanyol que se'n va per tot el món, menys quedar-se així, que és el que hauria de fer. Sí. Caram, estos pilots ho veuran tot ben vist, eh? Quines ulleres que duen. Estan graciosos. Els avions amb tots els seus detalls. Els avionets, avionetes de antes. Avionetes de antes. De les clàssiques. Sí. Més des de guerra, des de Xina. Sí, sí. Que anàvem un poc a pelo també els pilots allà dins. I ahí estan també en el gir este que els costa un poquet. Però està tot ben dissenyat per a que estiga, es solucione sí, bé i es sortegen bé tots els obstacles. Estan a la guai, majors per a tirar-los una maneta. Com comentava, l'organització necessària, clar, la cabalgata infantil per ajudar als més menuts, perquè igual van en la rodeta i va molt bé, perquè està tot ben preparat, però clar, no saben conduir encara i van un poc. I això... estan els majors a la guai per indicar-los, per ajudar-los. I a vegades tens algun adoquinet o algo que sí. Se te clava la rodeta sí. I a veure com el traus. És que ajudar-lo, espitjar-lo una miqueta, perquè si no... I ocorre també que les valles aquestes que tenen com unes pates que eixen cap a fora i moltes vegades quan fas el gir, si et tanques un poquet més del compte, enganxes la pateta de la valla i també fas un tropeçonet ahí. No, però és que com les rodetes giren cap a tots els llocs, de vegades s'enganxen, és com els carros de quan vas a la compra. Quan vas a la compra sempre fas, i ha agarrat el carro que no toca. I sempre és el que no toca, sempre és el que no toca. Doncs pues el mateix passa en les rodetes, de vegades se giren i per haver de tornar al puesto... I així veiem també com cada avionet gira un poquet o tomba un poquet cap a un costat. I així també veiem una perspectiva un poc diferent. Quan els veiem tots enfilats fa ben bonic. Uns van cap a la dreta i els altres van cap a l'esquerra, tombaets un poquet. També fa ben bonic això quan es veuen en fileta. Doncs ahí tenim els avions de combat que s'enduen el capital espanyol cap a totes parts menys quedar-se. Vaja, tot a compte d'Andorra, lo prop que està, que no cal anar en avió i lo planeta que està, de capital. Des de luego, sens dubte. Ara, això se'n va cap a Suïssa. I ahí continua desfilant la falla Sant Josep Raval. Una isleta. Amb la comparsa de... Clar, una isleta perquè són els paradisos fiscals. Ah, amigo. No sé si faran referència a les Illes Caimán o algun d'estos. José, amb qui pots parlar? Tenim més protagonistes, tenim gent de la comissió de Sant Josep Raval que es va contar de seguida en què consisteix aquestes illes i un poquet la crítica que tenen. Pregunta-li al xic, este és el que fa la cabalgata. Qui és el que fa la cabalgata? Està massa lluny, contes un poquet per damunt, contes a veure què... Bueno, és una comissionada que no té un poc d'idea, però bueno, suposo que la crítica dels diners... Mira, si ve una xica, què ens contes tu? Tens molts diners per ahí pegats, no? Pues sí. Sí, bueno, i guanyes molts diners així en la illa? Poquets. Jo crec que prou, no? Són els diners que tenen guardats per ahí en les illes. Efectivament, José. Està molt ben feta la comparsa d'aquesta comissió de la falla Sant Josep Raval. Els barrets també molt lluïdors, eh? Els xiquets no ho saben, els xiquets van disfressats, però gràcies a Déu no entenen d'això. I que no entenguen, que tarden en entendre, que tarden en entendre. Que siguen feliços. També veiem, ens tornem a fixar com són dels més majorets, no?, de la comissió infantil que porten la comparsa. I fixeu-vos quina cabalgata més digna i més guapeta està traient el Raval, eh? Eso es. Jo estic veient... Però el Raval és una falla veterana, també, amb molta tradició. Sí, però a part, jo estic veient molt més nivell en la infantil que en la gran, eh? I aposten, el Raval no és una falla que sol apostar per la cabalgata, ells aposten per el monument. Sí. Exclusivament destinen tot el que poden al monument. He tingut el gust d'estar en la presentació del llibre de Raval. I el llibre també aposten molt fort. He pogut donar-lo l'enhorabona perquè no me l'ha llegit encara del tot, però tot el que he llegit m'ha encantat, o sigui que l'enhorabona pel llibre. A més, han tingut la sort que han tingut com a col·laborador a Rubén Gregori, que ja ha fet dos anys
este és el tercer any consecutiu i dos anys seguits han guanyat el primer premi de portada, dos o tres, no me'n recordo. Elena també ha col·laborat. Sí, bueno, Elena també, però l'autor de la portada és Rubén, que és un crac, que ja cada vegada portada que fa, portada que guanya premi. Mm-hmm. Ara ve una altra comparseta. Els cuiners del Masterchef, que cuinen noves propostes, però amb tants ingredients imputats com tenen, no saben quin plat escollir. Molt bona idea, molt regraciós. Clar, cada partit polític té, si es doneu compte, estos ingredients. Estos ficava Compromís Chefs i m'imagino que els de darrere que van de Blavet seran els Partit Popular Chef o alguna cosa així. Hauran passat tots els partits polítics amb els seus chefs. No vegueu com va escrit així baix? Pues molt guapeta també, la cavalcada. Sí, i molt bona crítica, molt bona crítica. La cavalcada de Sant Josep Raval, molt, molt guapeta. I darrere dels chefs dels distints partits polítics ja tenim a les reines de la Falla Plaça Sant Josep Raval. Efectivament, dieu que aposten per el monument i és que, de fet, quants anys fa que va, sense ser d'especial, va guanyar el premi a millor falla de Gandia? Farà dos o tres anys, no? Fa dos anys, en la falla del Carro, famosa, que era una obra d'art. I porta guanyant el primer premi de la seva secció també. Sí, mentre estava en primera secció el va guanyar durant tres anys o quatre seguits, no me'n recorde bé. I sempre han apostat, inclús la cava, inclús l'infantil, moltes vegades han fet doblet, o sigui, guanyaven l'infantil i guanyaven el major. Sí. L'any passat van quedar segons, en especial. Ho decidís la mateixa comissió? Anem a invertir la major part? O és una cosa de tradició de cada comissió? No, és que les executives van canviant, o sigui que no és que... Ve com ve. Nomenem a les reinetes, la reina de la festa és Carla Vilapastor, la reina del foc és Maria Bordes Rodríguez i la reina de la falla és Elia Torres Berzosa, que pels cognoms dic jo, que serà neboda de la companya Carmen Berzosa també. És neboda, filla d'Elia i de Torres. Sí, a més el pare sempre actua en la gala dels curtmetratges, Torres. Forrest Gump, soc jo. Sí, clar. Forrest Gump, doncs ell és un pare. Torres. Exacte. Torres Gump. I el president infantil és Salva Serrano Folgado. Sembla molt l'Elia. Mireu també el que porten a la mà. També relacionat amb el tema de la cavalcada dels pirates. I més màgia en la cavalcada infantil d'avui diumenge, per cert, diumenge que enceta el mes de maig, ja el mes de les falles per excel·lència. Tachan, efectivament, Tachan. Lola. Així és com s'anomena la cavalcada de Sant Nicolau Mosquit. Mireu que senzills, però que bonics els cartells, A mi t'admaren. És que a més, aquest toc de purpurina, però sí, que bonic. Sí, però és fi, fa fi. Parlen del mag Nicolau, clar. Són Sant Nicolau, aleshores parlen del mag Nicolau, que és el personatge que ens mostrarà els diferents trucs per a que els més xicotets gaudisquen. I això és el que van a fer-nos a nosaltres, gaudir. És el sant més milagrós de tots, el més miraculós. Jo sóc la presidenta del Club de Fans de Sant Nicolau. Del Club de Fans? Pensava que anaves a dir dels devots o dels fidels. Del Club de Fans. Per mi és Colauet, jo tinc confiança en ell. En esta primera escena... Anem a veure el truc de màgia. Ai, va quasi dormint. El truc de màgia del conill i el barret. S'ha quedat torraeta. Ah, no, van com bollaets. És que s'han pillat en un moment desprevinguts, però van com bollaets. Mira, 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 mira. Però què tindrà este xiquet? No res, xiquet. Que cosa més bonica. Se ho està passant pipa, eh? Sí, sí, fa una cara de felicitat. Sí, sí. Mireu que guapeta la comparsa en els barrets. Les conilletes que eixen del barret. El mosquit que ahir també es va emportar un palet pat al grau, va guanyar el millor ninot de secció tercera. Mira, veus? Major, molt bé, per l'enhorabona. En tres carrancs, també molt divertits, amb molta sàtira. Que feien el tema de la comissió d'esperitos fallers, que al final això no ha anat a cap de puesto.
Mira. Ah, y el mira, que mira, va caminant és el que falta. Xique, el que pero falta de sentat. És el xiquet de Sabrina, no? Sí, és el xiquet. Crec era que sí. Era Henry. És un bombonet. És un bombonet. Doncs així vegem esta comparsa composada per sis barres gegants. Sí, mira, sí, va Sabrina i... Sí, d'on apareixen els més menudets de la falla vestits de conillets. Els materials que han utilitzat... És que és ideal, este xiquet. No, està ideal la comparsa. Sí, han utilitzat cartó, plaques de fieltro i paper de seda. I molta purpurina. Sí, i la idea de portar els menudets ahí dins i de, mira, molt bona idea. Sens dubte. I ara veurem la segona escena del mosquit. Van arrossegaets, van tranquil·lets i ale. Els trucs de cartes també van arrastrats per si que és de la comissió i en els trucs de cartes, sens dubte, un dels trucs més coneguts al món de la màgia, on els nostres mags porten un bastidor amb cartes gegants elaborat amb fieltro, goma eva, purpurina i més de 200 cartes fetes de fieltro, menudes, que estan repartides per tot el vestit. Per tot el vestit. A veure si trobeu les 200. El mosquit, que és també una comissió que aposta també per les cavalcades, és raro perquè n'hi ha anys que fan i molt per curtmetratge també. Sí, sí. Sí, però per curtmetratge ja fa temps, l'any passat també. Agarren i de millor actriu també se n'han emportat. O sigui, que per curt ja fa temps. Tenen anys que no aposten per la cavalcada i a 3 anys tiren el resto. O sea, per això dic jo, ho decidixen a principi d'exercici faller, enguany anem a destinar a cavalgata no, els nostres esforços. No, no es pot, així no és, es dirà, així no es pot decidir. Primer que res depenem del pressupost. Depenem dels diners que tenim. I quan tu ja saps en quins diners disposes, entonces ja pots destinar-los a les diferents partides. N'hi han dos partides que són impepinables, que és la música i la pólvora, i el monument. Val? I això són les primeres partides que el monument, el que vulguis gastar en el monument, la música i la pólvora. I això són precises. I després ja, depèn de lo que el quede, entonces tu ja pots fer les despeses i comptar en tota la resta d'activitats i de tot lo que comporta tot l'exercici faller. Però no es tracta de dir, en guany mos dediquem a això o mos dediquem a l'altre. No funciona així. No. Així veiem aquesta escena de la hipnosi, ho porten escrita a la falda també i també porten estos cercles hipnòtics, no?, que si es ficaren a rodar ens quedaríem també hipnotitzats. Molt guapeta, la... És molt bonica, molt bonica la falda, molt bonic el complement. Està atraent, a mi està agradant-me molt, personalment molt, però de veres que el nivell de la infantil està superant, en creus, a la major, Sí, perquè sí que veiem estem gaudint de veres. Tenim dos o tres falles que aposten sempre i que... Però tenim en cabana unes 5, 6, 7 falles. Jo diria que més, en la infantil tenim més. Que no seria gens descabellat veure alguna d'aixes 8 dins de la roda de 5 primers. Sí, segur. I fer una quiniela 8 serà molt més difícil que l'altre dia. Sí, l'altre dia jo estàvem... Doncs Lola, agraeix que enguany no estàs entre el jurat. Anem a veure una altra escena de Sant Nicolau Mosquit. És boníssima esta comparseta, I s'anomena el truc del calaix i les espases. Els mags s'omplin d'emoció amb este truc emocionant, on les espases estan clavades a aquests calaixos màgics. I per suposar, el que diem, té que estar tot ben brillant perquè la faena es vega bé. Per aquí esga la feina que s'ha fet i que lluïsga al carrer, perquè ara sí que ja ha caigut la nit completament. Lluís molt més tot allò que brilla. Clar, no? Si no es veu. Encara que el color és seguint importantíssim, molt. Siga l'hora que siga. El color mireu és... espectaculars, mira, espectaculars les comparses. Esta és la comparsa Tachant. La comparsa Tachant que ens comentaven que havien utilitzat 32 paquets de 500 fulls, de folios, vaja. Sí, sí. Per a fer totes aquestes floretes que vegueu en els laterals, no? Sí, tot això... Que forma com les aletes, com les ales. Efectivament. Tot això són folios blancs. Folis. Han fet al voltant, adivineu, de 16.000 flors blanques. 16.000. Mare meua. No. I el contrast de nou amb el dorat, amb el blanc... Estem trastornats, Susa. És una bogeria. Si vos pagaren, no ho faríeu. No ho faríem, estem trastornats. Estic segura d'això. Si vos pagaren, no ho faríeu. Mireu fins al mínim detall per darrere, també. Veus? Com ompli? Tota ben acabaeta. Mostreu-mos-la per darrere, quan pugueu. Com omplin també aquestes varetes que li dona més volum. A més, el que es veu que és prou... senzilla, prou fàcil de portar, perquè els xiquets
estan portant-ho no de bona pena, gana. Sí, sí, no van en pena. I, a més, molt important que a vegades es descuida... Mireu el que diem per la banda de darrere, veus? No li falta detall. Va penjaet, el mag, els pardalets... I el dibuix. El que estàvem dient és que moltes vegades quan fem una comparsa d'aquest volum i de més es descuida el que és la disfressa, perquè com van encorsetats, van ahí dins... I, però en aquest cas sí que està cuidada la disfressa, el barret, Les sabates... Mosquit, José, tens algú per ahí? Clar que sí, per supost. He buscat alguna persona que me contara de què va aquesta comparsa, que és espectacular. Mireu per darrere, perquè si per davant és bonica, per darrere encara més. Maria, què tal? Molt bé. Bueno, una comparsa que tela, no? Tenim un equip darrere encomanats per Teo, no? Que ha ficat un poc el cap en tot això. Aquest xic val per tot, per curtmetratges, per emissions, per a comparses. Bueno, què tal, conta'ns. Pues molt bé, ara estan ahí... Estàs nerviosa, eh? Sí. Bueno, molts papers, no?, els que heu utilitzat. Sí, portem des de maig. Des de maig, pegant paperets. És tot fulls de paper o...? És fulls i els enrotllàvem i és clar. Molt bé, doncs moltes gràcies, enhorabona i a disfrutar. Ahí teniu a les vostres reines, gràcies. Gràcies. Tenim a les reines, a la reina de la falla en concret, que és Carme Roig Castillo, però també han passat davant la reina del foc, Alejandra Vilaplana Ripoll, la reina de la festa, Ainhoa Gregorio Botell, la reina de la poesia, Lucía Borràs Verdú, i la reina de l'arqués, Ilenia Xabel i Reinau. Darrere de la reina de la falla vegem a David Gregori Peiró, que és el president infantil de la comissió de la falla Sant Nicolau Mosquit. De colorit i en una gamma de colors pensada exclusivament per a la nit. Jo m'ha agradat molt, molt fina, molt elegant, m'ha agradat moltíssim. És el que estem dient, quan uno es fa la idea, té que dissenyar els colors, la gamma de colors, el material, com fer les coses... Perquè una cabalgata... I anaven molt ordenaets, que també m'ha llamat l'atenció, lo ben alineaets que anaven, molt bé, m'ha agradat molt en conjunt. L'enhorabona perquè m'ha agradat molt, de veres. Bueno, i tanca la desfilada la falla Plaça del Prado, que per cert és la comissió de la Fallera Major. Està molt cuidat, sens dubte. Molts cuidats en general, els cartells de totes les comissions. Està d'enhorabona, que ell va aconseguir doblet, el nano gran i el nano infantil. El crec que per 10 o 12 anys consecutius, no? Ja no tinc ni... El counter ja l'hem perdut en el Prado. Així mos ha perdut una xina. Ens n'anem viatjant pel món i és que ens mostraran les diferents cultures que hi ha arreu del món, com ara la Xina, Egipte, Dubai o Cuba. Mira els xinets, però caminant, caminant com a valents, no van en carret ni van en cadireta, van caminant com a valents i com a valentes, en el seu xupló que no falte... Però ahí, com uns campions i com unes campiones. I els més xicotets, els que encara no caminen, doncs en el seu carret, ben còmodes, admirant a tot el públic també, i maquilladets, també, el que parlàvem dels detalls, la seva disfressa a la seva mida i el seu maquillatge a punt que no falte. I així vegem els egipcis, que per cert, la nostra companya Majo estarà emocionadíssima perquè són els seus cosinets... que també ella pertany a la comissió de la Falla Plaça del Prado. Marina i Lluís. Qui són, Majo? Conta'ns-ho. És que avui està la realització, Majo, i no senten la seva veu, però ella està també ben pendent de cada detall i se li cau la bava. M'agradaria que la vegueren ara per un foraet a Majo Sellens, perquè està emocionada veient també els seus xicotets. Mira-lo, saludant a tots. Quin desparpajo, ja de ben xicotets. Com els agrada la festa, com els agrada el desfilar? Ara ve... Ai, així vegem... Sí, efectivament, és Brasil i estic recordant que van disfressades amb les mateixes vestimentes que van dur el dia del Festival Musical Infantil i estaran interpretant també esta coreografia. Azúcar! Ah, clar!
festival musical que van presentar. Efectivament. També un gran festival musical infantil que van presentar. Sí. Però ara tenen la dificultat afegida de que han d'anar caminant a l'hora que interpreten també la coreografia. Clar, allí estan en un escenari, quietes, i tenen els passos arratxats i ja està, però ara tenen aquesta dificultat afegida. Estem veient ja les reinetes de la Falla Plaça del Prado. La reina de l'art és Abril Fuentes Guerra González, la reina de la poesia Ariadna Sarrió Escrivà, la reina de la festa Inés Tortosa García, la reina del foc és Carmen Pallardó Penalba i la reina de la falla és Clara Guillem Amorós. Darrere de la reina de la falla també veiem Antonio Díaz Salvà, que és el president infantil de la Falla Plaça del Prado, que va també envoltat amb aquest arc de globus espectaculars. Hem recorregut el món, hem recorregut les 23 comissions falleres. Lola, Joaquín, ja ens queda poquet perquè ens ve, d'ací no res, l'acord d'honor i la fallera major infantil, que enguany ho hauran gaudit d'una altra manera, perquè ens quedava la pregunta eixa, no? Ho veuran un poquet d'enveja sana també? Preferiran estar desfilant disfressats o vestides de fallera? Jo crec que sobretot les falleres, més que els xics és diferent, ara ja no tenen l'oportunitat de... Però les falleres les agrada aquest moment que tenen. Y si ir disfrazadas, pueden ir disfrazadas. Y fallera machosa es eso. Les membres de l'acord és Ariadna Apio Benedicto, de la falla Barri Cris Rey. Andrea Almiñana García és de la falla Jardinet, que és filla de Paco, tots el coneixem. Maria Lucio Pérez, de la falla Parc Alqueria Nova. Sílvia Martí Palonés. Ainhoa Navarro Miota, Sara Serrano Signes, de la Falla Jardinet també, Paula Pellicer García i Sònia Moratal de la Ossa, de la Falla Vilanova. Ainhoa, que em sembla que és filla d'una delegada de Cavalcada, em sembla que de quina falla és Ainhoa? Sí, de Alquerieta Museu, en comenta Majo. És filla d'Eva Miota, que és delegada de Cavalcada també, que ha estat treballant. I ahí teníem. I ahí veiem a Clàudia Gasque Peiró. Jo sóc totalment imparcial, perquè és una xiqueta que és una meravella, és de la Comissió Reis de Corella, i la veritat que... És una gràcia, xiqueta. És una dolçona. Maria José, de la Federació de Falles, estava increïble amb ella. Sí, mireu el ram que porta, perquè el ram, al igual que el ram de la Fallera Major la setmana passada, ha estat elaborat per Imma Flors, que també elabora el de la resta de falleres de l'acord d'honor. Mireu que especialet és aquest ram, és atípic, és diferent, sí, crida l'atenció. Eh? Sí, és com un pastís. Estem escoltant a José. Totes les falles, un dels millors moments, veritat? És un dels millors moments perquè has vist a totes les falles desfilar en tot el treball que han fet. Bueno, impressionant, eh? Has vist tot el treball? Sí, ha vist tot el treball, ha sigut impressionant. Unes més treballades que altres, com sempre. Bueno, pues enhorabona i a disfrutar-ho. Gràcies. Gràcies. Ahí està Clàudia, la fallera major infantil de Gandia, lluint amb aquesta cavalcada i tancant la desfilada. Tancant-la amb els membres també de la Federació de Falles, que tanquen la desfilada. I nosaltres poc ens queda més que acomiadar-nos. Lola, Joaquín, moltíssimes gràcies per passar la vespraeta. Jo sé que vosaltres voldríeu estar allí baix, veient la desfilada, veient cada detall, cada color, cada lluentón, però heu fet el sacrifici d'estar així comentant-ho per a Teleset. També ho han vist bé. Sacrifici no és cap sacrifici, perquè tenim el gust de vindre molt encantats, per lo menos jo, i com conec a Lola, també parle per ella. Molt bé. I la veritat que és un altre punt de vista, que si podem donar a conèixer a la gent les nostres anècdotes, les nostres vivències, el que sabem i el que podem aportar, i dit això, si ens hem enganyat en algo que pot ser, perquè tots som humans, claro, ho sentim, però ho fem de la millor manera possible i que siga el més agradós per als televidents de Teleset. Passar-ho. De veritat, moltíssimes gràcies als dos. Nosaltres acomiadem la retransmissió d'esta cavalcada infantil de les Falles de Gandia. Encetem el mes de maig i els convidem a gaudir de la resta d'actes fallers, que podran fer-ho també a Teleset Safor completament en directe. Una forta salutació també de part de l'equip tècnic que ha fet possible esta retransmissió. Moltes gràcies per seguir-nos i continuen gaudint de la programació de Teleset Safor. Molt bona nit.